El tema, ya el título es diabólico, ya lo digo, la utilización de los bienes por los entes instrumentales, externalización de la explotación de los bienes demaniales de servicio público, y es producto de la poca reflexión que hacemos cuando ponemos los títulos previos y luego entramos en el campo del trabajo. En la práctica, pues a mí se me ha convertido en una materia prácticamente pluridisciplinar. Por eso, me disculparéis si, con carácter previo a entrar al análisis de esta cuestión, matizo precisamente este título, y ello con un doble objeto. Lo primero, con el objeto de clarificar de qué estamos hablando en este campo cuando hablamos de externalización, porque la externalización tiene interpretaciones totalmente no unívocas, por tanto, hablamos desde muchos niveles de externalización y es especialmente pintoresca cuando va referida solamente a bienes públicos. Y, en segundo lugar, con el objeto de centrar debidamente la cuestión, ya que considero que antes de ello tenemos que examinar las diferentes posibilidades que nos da el ordenamiento jurídico para externalizar la explotación de bienes públicos y a través de qué instrumentos, para después centrarnos en esta externalización cuando se residencia en lo que todos conocemos como entes instrumentales de la Administración y cuáles son sus particularidades. Comenzando por lo primero, el término externalizar no es un término típico del derecho administrativo, es un término típico y exportado del derecho privado, de las relaciones jurídicas del ámbito privado. Para la RAE, en términos generales, como tenéis en la diapositiva, pues es el encomendar determinadas tareas de una empresa, internas de una empresa, o servicios a otra. Pero la RAE no determina, porque hace una interpretación genérica, no determina evidentemente qué tipo de relación jurídica se tiene que dar para que se produzca esta externalización. Bastante más preciso es el término inglés, el neologismo outsourcing, conocido también como tercerización, que ya acota mucho más el concepto porque precisamente está un poco determinado por la doctrina privatista y considera que la externalización es cuando una empresa contrata determinados servicios o actividades propias de la empresa a un tercero. Con lo cual está añadiendo dos elementos que son importantes para luego tener en cuenta de lo que vamos a hablar. En primer lugar, hay una relación contractual, hay diferentes modalidades de negocio jurídico posibles. Y en segundo lugar, y esto para mí es lo más importante a retener, es que la empresa que externaliza una actividad no pierde el interés sobre la misma, porque no simplemente estaríamos subcontratando. Y esto lo veremos que en los bienes tiene una importancia capital. También podemos convenir a la vista de jurisprudencia y de jurisprudencia antigua, porque los tribunales han atendido mucho a esta figura, no tanto porque les interese la figura, sino precisamente para analizar si como consecuencia de ella se estaban dando supuestos de cesión de personal, prohibido por el Estatuto de los Trabajadores. Bueno, pues sentencias ya muy antiguas consideran que se da esta externalización tanto cuando una empresa transfiere a otra, por la vía contractual, una parte de su actividad o un servicio, otra externa e independiente, como cuando lo hace a una empresa de su propio grupo. Es decir, sigue siendo externalización. Evidentemente, esa empresa de su propio grupo, aunque sea del grupo, es independiente de la primera desde el punto de vista de la personalidad jurídica, aunque formen parte de un mismo conglomerado empresarial. Y ello trasladado al ámbito público, es decir, esta rápida reflexión trasladada al ámbito público, significa que en el ámbito público estamos externalizando tanto cuando acudimos a la contratación, por ejemplo, de servicios al sector privado,
Como cuando acudimos a los conocidos o denominados contratos domésticos, es decir, cuando, en virtud de las diferentes posibilidades que nos da el ordenamiento jurídico, hacemos encargos, bueno, luego veremos las figuras, simplemente satisfacemos esa necesidad con nuestros propios entes instrumentales, evidentemente entes que están dotados de personalidad jurídica propia y presupuesto independiente. Bien. Dicho esto, de la misma manera que en el ámbito privado se pueden distinguir diferentes tipos de externalización, en el ámbito público también vamos a poder distinguir diferentes tipos de externalización. No toda se desarrolla con los mismos instrumentos. Y, aunque no tengan esta terminología tan sofisticada inglesa, veremos que casi todas tienen su correlativo en el ámbito administrativo. En el ámbito privado se distinguen las modalidades de externalización en función del que la actividad se lleve a cabo en la sede de la empresa contratada o en la sede de la empresa contratante, los primeros tipos. Hay una modalidad que nos pilla muy lejos y es así que no la vamos a poder extrapolar afortunadamente al ámbito público, que es cuando la externalización lo que conlleva es una deslocalización, es decir, cuando trasladamos la actividad a países que nos ofrecen mejores condiciones desde el punto de vista de los costes y los beneficios. Y también hay una tercera tipología que yo sí que creo que se parece bastante a una de las nuestras, que es el co-sourcing, que es cuando, en el fondo, con la externalización, entre la empresa que externaliza y la empresa a la que se dirige esta externalización, se genera como mínimo de facto una especie de alianza o de asociación, ya que ambas comparten, como dice la diapositiva, riesgos y responsabilidades. Por ejemplo, uno de los supuestos es personal de la empresa contratante utiliza medios de la empresa contratada, de manera que el equipo de las dos empresas es global, ¿vale? Bueno, pues de la misma manera, estas modalidades menos la deslocalización las podemos encontrar claramente en el ámbito público. ¿Cómo podemos, cuáles son las vías, en mi opinión, para externalizar? La externalización pura y dura, que es la externalización a través de la vía contractual, por ejemplo, en materia de actividades de prestación, la gestión, por ejemplo, de servicios públicos mediante contratos de servicios o contratos de concesión de servicios, en función de que se transfiera o no, como sabéis, el riesgo económico de la actividad. La externalización servicios por la vía de la descentralización es cuando utilizamos, dentro de las formas que podemos, luego lo veremos, utilizar para gestionar servicios públicos, lo que optamos es por una descentralización y utilizamos un ente instrumental que tiene personalidad jurídica y, por tanto, que vamos a través del cual vamos o mediante el cual vamos a desarrollar este servicio. Una tercera vía o una tercera modalidad sería la externalización mediante los contratos domésticos. Y aquí he querido meter los dos, ni que sea para diferenciarlos. Es decir, tanto por la vía de la encomienda de gestión de la ley de régimen jurídico del sector público. Esta vía simplemente tiene sus limitaciones y va referida a actividades de carácter material o técnico y solamente se puede utilizar con entes sujetos al derecho público, nunca con entes sujetos al derecho privado y, como sabéis, no puede consistir o identificarse con el objeto típico de uno de los contratos de la ley de contratos. Y también por esta vía estaríamos externalizando, de acuerdo con aquella jurisprudencia del Tribunal Supremo, cuando hacemos encargos de gestión de la ley de contratos del sector público, que, como sabéis, tampoco son contratos, pero evidentemente no están excluidos de la ley de contratos porque tienen una regulación especial y, en este caso, precisamente lo que se encomienda a entes instrumentales que tienen determinadas características, luego veremos, son actividades que coinciden con el objeto típico de un contrato, es decir, en base a nuestra potestad
de autoorganización de los servicios, pues podemos acudir al sector privado o podemos autoabastecernos en función de, digamos, las posibilidades que nos dan nuestros entes del grupo, de nuestro grupo empresarial, por decirlo de alguna manera. Incluso yo creo que se podrían ver vestigios de externalización cuando acudimos a técnicas de colaboración y cooperación y suscribimos convenios de colaboración. ¿Por qué? Porque evidentemente cuando suscribimos convenios de colaboración nos asociamos con alguien, sin ser una asociación que genere una tercera persona jurídica, nos asociamos con un tercero con el que tenemos intereses comunes en lograr los fines que se pretenden con el convenio. ¿Y por qué? Porque unificamos medios de uno y otro. Estos medios pueden ser personales, pero pueden ser materiales, y dentro de los medios materiales pueden estar interesados bienes del patrimonio de la entidad local. Por tanto, como veis, realmente a mí la técnica de colaboración me recuerda mucho a la tercera categoría que vemos arriba de la externalización en el ámbito del sector privado. Más discutible, bueno, más discutible no, yo creo que no es discutible, pero sí que es impropia. Más impropio es hablar de externalización, por eso digo que he empezado de esta manera, porque quería superar un poco las limitaciones del título de la intervención, porque más impropia es la externalización referida única y exclusivamente a bienes. A bienes del patrimonio local. ¿Por qué? Porque realmente habrá externalización cuando se trate de bienes que están afectados o interesados en el ejercicio o la prestación de una actividad, prefiero hablar de actividad, no centrarlo solamente en el servicio público. Por tanto, lo que externalizamos es la actividad y lleva inherente el bien. ¿Y por qué es importante diferenciarlo? Y ahí sí que quiero volver a aquello que hacía hincapié al principio. Porque cuando hacemos meros contratos patrimoniales, un contrato de arrendamiento de un bien inmueble a un tercero, o cuando otorgamos determinados usos sobre bienes de dominio público, si no están afectados al servicio público, si no, sí que se da el supuesto, aquí no estamos externalizando. ¿Por qué? Porque hemos perdido. Se trata de una actividad pública en la que se va a desarrollar, en la que no tenemos un interés propio. El interés propio es, evidentemente, que se cumplan las finalidades en relación con los bienes de carácter permanente hoy. Iba a decir prematrimonial, con de carácter patrimonial, que se cumpla el principio de máxima rentabilidad, con sus connotaciones de rentabilidad no solamente económica, sino también social, etcétera. Por tanto, estamos externalizando bienes porque externalizamos actividades o servicios a los que quedan vinculados esos bienes o necesitan o resultan necesarios para llevarla a cabo. Y esto nos lleva a que analicemos también, ni que sea, por eso os he dicho al principio, y espero que no os resulte muy pesado, que es un título tan específico se me ha convertido por el camino en una materia absolutamente pluridisciplinar, porque vamos a dar un paseo por varias cosas. ¿Esto a qué nos lleva? Lo primero, a distinguir las diferentes actividades de prestación, prescindiendo de las actividades de fomento, de las de policía o aquellas de la trilogía clásica, para luego ver de qué prevé el ordenamiento jurídico en cuanto a las formas de gestión. ¿Y por qué es necesario este camino? Pues es necesario porque en función de estas determinaciones podremos utilizar un ente instrumental, pero no otros. Por tanto, es la primera cuestión. Partiendo de la actividad de prestación, como sabéis, el ordenamiento jurídico nos reconoce el derecho a intervenir en la actividad económica, es decir, en la actividad de mercado pura y dura, sin prerrogativas, en igualdad de condiciones que el resto del sector privado. Por tanto, aquí, bueno, son denominaciones muy, muy mías, muy de andar por casa, no son legales. Y aquí es donde yo hablaría de una actividad económica
pura y dura, ¿eh? Una actividad económica en el mercado y como en base a este principio de intervención que nos reconoce tanto la Constitución como la legislación básica de régimen local y la autonómica, pues evidentemente no tenemos que tener competencias para intervenir en el mercado. Lo que sí que se tiene que dar es que nuestro instrumento de intervención en el mercado tenga un objeto social que le permita intervenir en determinadas materias, pero no directamente el ente local. Ahora bien, el que no tengamos que tener competencias no quiere decir que no tengamos que tener intereses públicos que condicionan esta intervención, porque si no, no tendría fundamento nuestra intervención en el ámbito de la iniciativa económica. Y aquí podemos distinguir, como sabéis, actividad económica que yo llamo simple, insisto que no es una clasificación ni legal ni tan siquiera de la doctrina, que es cuando realizamos esta actividad en concurrencia con el sector privado, pero con la posibilidad de ejercer una actividad económica cualificada respecto de sectores reservados en los supuestos del artículo 86, que, como veis, han ido reduciéndose con el paso de los últimos años y se han quedado en tres actividades posibles. Y esta es cualificada porque en estos supuestos la ley, con muchos condicionantes, nos permite incluso intervenir en el ejercicio de actividades económicas, incluso sacando de la concurrencia esa actividad y con la posibilidad de poder establecer esa actividad en régimen de monopolio. Primer tipo de actividades, por tanto, de prestación. Podemos hacer prestación mediante el ejercicio de actividades económicas, porque siempre están latentes los intereses públicos que queremos satisfacer a través de esta actividad. Un segundo supuesto son los servicios públicos puros y duros. Aquí sí que hay, como sabéis, que tener competencias. Y aquí creo que nos tenemos que quedar, porque si no se nos escapan de nuestra comprensión algunas previsiones del ordenamiento jurídico, nos tenemos que quedar con el concepto estricto del servicio público. El concepto estricto del servicio público es un servicio, una actividad prestacional es un servicio público cuando lo dice una ley, punto. Se trata de los servicios municipales mínimos, punto, hay coincidencia, ni nos paramos, o nosotros hemos establecido el servicio con tal condición mediante lo que la doctrina llamaba la publicatio. Y, por tanto, evidentemente, esto sí que requiere la titularidad de competencias para poder establecer estos servicios. Pero hay otro tipo de actividades de prestación. Todo no se agota en la actividad económica y en los servicios públicos, porque si no tampoco tendrían sentido las fundaciones del sector público, porque veremos luego las formas de gestión. No tendrían entrada por ninguna vía. Bueno, pues esas otras actividades de prestación a los ciudadanos que no tienen carácter de actividad económica y que no establecemos como servicio público, evidentemente tienen también esta entrada y veremos estas formas de gestión. También muy rápidamente, porque temo estar en temas muy, muy manidos, pero quiero llegar un poco a lo que quiero llegar. Como consecuencia de qué tipo de actividad estemos desarrollando, esto parece que no, pero son reflexiones desde el principio que tendríamos que hacer cuando vamos al final a externalizar. En función del tipo de actividad de prestación de que estemos tratando, podremos utilizar unos entes instrumentales y no otros. ¿Por qué? Pues, por ejemplo, la gestión de actividades económicas puras, por disposición expresa del Reglamento de Obras, Actividades y Servicios, tiene unas formas tasadas de gestión y son instrumentos vinculados al tráfico jurídico privado. Es decir, organismos autónomos solamente cuando tienen carácter industrial, comercial o financiero, las sociedades mercantiles, bueno, las cooperativas no dejan de ser más que sociedades, tanto si tienen capital público mixto, o las EPES, las famosas empresas públicas empresariales, que en el mundo local es de las pocas figuras que no se llegaron a poner de moda nunca, en el mundo local ordinario, porque todas las demás han pasado diferentes modas, hemos pasado
pasado por las sociedades, luego por las fundaciones, incluso hubo algún atisbo de crear cajas de ahorros, al menos yo lo viví, que no, no. Por tanto, las EPEs no han tenido mucho menos predicamento que en la administración, por ejemplo, del Estado o la autonómica. Si por el contrario nos encontramos ante la gestión de servicios públicos, como sabéis, el artículo 85 de la legislación básica establece formas tasadas y si no lo prestamos de manera centralizada, servicios centrales, o desconcentrada mediante una administración ad hoc que no tiene personalidad jurídica propia, esta prestación externalizada acudiría a fórmulas o a personificaciones como las EPES, las sociedades mercantiles, aquí sí, de capital íntegramente público, porque estamos prestando un servicio de manera directa, no de manera indirecta. Y respecto de las formas de gestión indirectas, pues, como sabéis, coinciden básicamente con las formas contractuales establecidas por la legislación de contratos del sector público, porque hay más remisión general a la misma. Y ahí, pues, como sabéis, pues podemos encontrar los servicios públicos las concesiones de servicios públicos según que se transfiera, como he dicho al principio, el riesgo operacional en los términos en que este riesgo está definido, no me paro, por el artículo 40 de hoy, el artículo 14 de la ley de contratos, pero hay otras modalidades contractuales, otras modalidades no contractuales. Es discutible que aquí pudiéramos hablar, depende de las modalidades de cada comunidad autónoma, es discutible que en estas pudiéramos hablar de externalización. Me estoy refiriendo a las previsiones que contiene la ley de, quería que había traído el artículo, no he traído, la ley de contratos del sector público cuando excluye de la condición de contratos, siempre y cuando no se formalicen estas relaciones a través de un contrato, determinadas actividades de lo que podríamos llamar servicios a las personas, como sabéis, y que depende de la legislación de cada comunidad autónoma las modalidades que se puedan establecer, pero que nos puede llevar pues desde simplemente someter esas actividades a licencia o autorización, hasta financiarlas, hasta, es decir, diferente gestión asociada, etcétera. Y no nos vamos tampoco a pronunciar. Y por último, nos quedan las formas para llevar a cabo las otras actividades de prestación. Y aquí es donde tienen entrada las fundaciones del sector público, porque si no, ¿qué papel tienen las fundaciones del sector público? Si se dedican a actividades de prestación y no pueden ser formas de gestión de servicios públicos, no es una vía contractual la que utilizamos con ellas y tampoco se trata del ejercicio de actividades económicas. Bien. Seguimos. En el ámbito privado, y permitidme que siga haciendo el mismo paralelismo, la externalización descansa en fundamentos de eficiencia. Es decir, el objeto de la externalización es lograr mayor eficiencia. Eficiencia que en el sector privado pues siempre suele acabar siendo o traduciéndose en una eficiencia económica. Por ejemplo, hay una sentencia del Tribunal Superior de Justicia de Cataluña del año 21 que deja claramente de manifiesto este factor. El objetivo es desempeñar más eficientemente el trabajo que se contrata. Luego, lo que busca el sector privado es esto. ¿Para qué? Pues para conseguir, dice, mayores rendimientos, mejor calidad o una reducción de costes, porque costes que eran fijos pasan a constituir costes variables. Bueno, pues el mismo fundamento ha de inspirar la utilización de la externalización en el ámbito público. Es decir, no acudimos ahora, depende cómo, sino obedeciendo al mismo fundamento. Y esto se pone de manifiesto por una doble vía. A pesar de que nosotros tenemos potestad de organización de los servicios, libertad de establecerlos y tenemos la potestad de decidir las formas de gestión,
A pesar de ello, tanto en el momento del establecimiento como en el momento de la determinación de la forma de gestión, tenemos condicionantes. Y veréis cómo esos condicionantes están íntimamente relacionados con criterios de eficiencia. Por ejemplo, en el momento del establecimiento tenemos condicionantes. ¿Por qué? Porque tenemos que establecerlos en el ámbito de nuestras competencias. Para acudir a otras competencias, aquellas que el legislador denominó tan complicadamente diferentes de las propias y de las atribuidas por delegación, tenemos que acreditar, no me paro aquí, como todos sabéis, que no ponemos en riesgo la sostenibilidad y que no hay duplicidad con otras administraciones y que es una medida eficiente. Y estas condicionantes se dan también en el momento de la determinación de la forma de gestión. Y se dan en el momento de la determinación de la forma de gestión tanto cuando queremos acudir a formas de gestión directa como cuando queremos acudir a formas de gestión indirecta. ¿Por qué? Porque en las formas de gestión directa no podemos escoger libremente. Primero tenemos que escoger dentro de las personificaciones que hemos comentado antes, que se constituyen como tipologías de gestión de los servicios públicos cuando actuamos descentralizadamente, pero además tenemos desde el ARSAL un segundo condicionante, y es que no podemos acudir a la técnica de la entidad pública empresarial y de la sociedad mercantil de capital íntegramente público por opción directa, sino porque tenemos que justificar que es más eficiente, volvemos a la eficiencia, es más eficiente teniendo en cuenta criterios de rentabilidad económica, utilizo la terminología de la ley, y recuperación de la inversión, que las otras medidas de gestión directa, que el organismo autónomo o que la prestación centralizada del servicio. Luego tampoco tenemos libertad, pero tenemos una libertad condicionada al principio de eficiencia. Y para ello, bueno, pues como sabéis, hay que hacer una memoria, tiene que haber un informe de la intervención, justificándolo en los términos de la ley orgánica, la sostenibilidad financiera de la propuesta que se plantea, y bueno, pues incluso debemos publicar las ayudas e informes y asesoramientos que hemos recibido. Es decir, ¿qué está diciendo el legislador? Usted tiene que mirar primero que ese instrumento sea rentable. Esa rentabilidad es fundamentalmente económica, pero en mi opinión también social, siempre y cuando se consigan esa sostenibilidad financiera de que habla el legislador. Ahora bien, también nos encontramos limitados por razones de eficiencia en la gestión indirecta, aunque muchas veces no somos conscientes, porque la actividad contractual es como una actividad mecánica de la que tiramos y ya tenemos los modelos, como decimos aquellos, y parece que no hagamos la reflexión. Pero por dos vías. Bueno, una primera limitación es que no podemos gestionar indirectamente servicios que impliquen ejercicio de potestades públicas o que impliquen ejercicio de autoridad. Por tanto, ¿qué mayor condicionamiento? Hay todo un ámbito que está reservado al ámbito puramente centralizado o público, por decirlo de alguna manera. Pero la segunda son las exigencias de la legislación contractual. Cuando nosotros iniciamos, incoamos un expediente de contratación, ¿qué tenemos que justificar? Por eso digo que a veces se nos olvida, pero ¿qué tenemos que justificar? Pues eficiencia, porque lo que nos exigen en los artículos 28 y 116 es que motivemos de forma precisa la necesidad del contrato, la idoneidad y su eficiencia. Y cuando se trata de servicios públicos, cuando se trata de servicios, incluso las razones que impiden que se haga dentro de casa. O sea, que estamos hablando radicalmente de eficiencia, aunque la tengamos tan interiorizada que no nos demos cuenta. Incluso, como veis en la diapositiva, en mi opinión, cuando acudimos a las técnicas tanto de la encomienda de gestión de la ley de régimen jurídico como al encargo a medio propio de la ley de contratos, estamos trabajando en base a criterios de eficiencia, porque si, por ejemplo, por poner un ejemplo claro, en la ley de régimen jurídico dice cuándo se pueden externalizar por esta vía determinadas actividades, cuando no se dispongan de los medios y tengamos un medio o
bueno, un medio aquí, la externalización viaja más que al medio propio, o cuando sea más eficiente. Por tanto, aunque tengamos los medios, resulta que puede ser mucho más eficiente hacer una encomienda de gestión a un medio de otra administración, a otra administración o nuestros propios medios, medios propios. Para seguir este ejercicio, de la misma manera que hemos hecho este paseo por aquí, ahora nos vamos a centrar en la externalización que conlleva externalización, mal dicha, de bienes de las entidades locales. Bueno, de la misma manera que el tipo de actividad condicionaba, el tipo de bien también condiciona. ¿Por qué? Porque tienen principios orientadores diferentes, porque tienen regímenes jurídicos distintos, y porque no en todos los tienen incluso técnicas de utilización totalmente diferentes, sino porque además va a condicionar también el ente instrumental, y luego también haremos una referencia al concepto de ente instrumental con el que estamos trabajando al hablar de este tema. El concepto de patrimonio, yo lo pongo en la diapositiva, pero evidentemente no os voy a explicar el concepto de patrimonio. Lo que sí que es muy importante para el ejercicio que haremos luego es distinguir el tipo de patrimonio, es decir, el patrimonio ordinario o el patrimonio extraordinario. Y prescindiendo del histórico artístico, por ejemplo, le tendremos que dedicar una especial atención cuando utilizamos entes instrumentales al patrimonio municipal del suelo. Y de la misma manera, dentro de los patrimonios ordinarios, tenemos que distinguir los diferentes tipos de bienes, demanial, comunal, que para mí es otro tipo de bien demanial. Yo mantengo la trilogía para que se vea simplemente, pero es un bien demanial, como todos sabéis, y los bienes patrimoniales, cuya diferencia esencial, como sabéis, es que, y va a ser también determinante, es que los bienes demaniales están destinados al uso de la colectividad o a un servicio público, es decir, son soporte físico necesario para la prestación de ese servicio, mientras que, evidentemente, los bienes patrimoniales se rigen por el principio de máxima rentabilidad y son, por eliminación, como sabéis, todos aquellos que no son demaniales, o bien porque lo dice la ley, o bien porque los hemos afectado de forma expresa, o bien porque han sufrido una afectación tácita, como ocurre, por ejemplo, cuando hablamos del contrato de concesión de obra pública, y la propia ley de contratos nos recuerda que los bienes que se hayan tenido que adquirir por expropiación, evidentemente, se incorporan al dominio público. Es decir, por tanto, ya sabéis que rige este principio a la hora de llevar adelante esta cuestión, la presunción del principio de patrimonialidad, si no consta, o una afectación tácita por excelencia a tener en cuenta, es cuando evidentemente tenemos los bienes patrimoniales en los que no consta ninguna afectación destinados durante más de 25 años a la prestación de un servicio público. O sea, que son análisis que necesariamente se tienen que hacer. El marco legal paso, simplemente se queda en la diapositiva, simplemente para saber que también en el ámbito del patrimonio stricto sensu entramos en un ámbito pluridisciplinar, porque no solamente se regula por normas patrimoniales, sino por el derecho civil, por el derecho que regula la contabilidad pública, por el derecho sectorial en función del tipo de bien, etcétera. Incluso por remisión legislativa, por la legislación pública de contratos, como sabéis, ya que la legislación patrimonial no regula exactamente los procedimientos. Decía, es importante porque cada uno de estos bienes tiene unos principios orientadores. Estos principios orientadores son de la Ley de Patrimonio de las Administraciones Públicas, pero de un artículo básico de la Ley de Patrimonio de las Administraciones Públicas. Implícitamente está en el Reglamento de Patrimonio de los Entes Locales, pero el Reglamento de Patrimonio de los Entes Locales pues lo tenemos ya un poco más tocado y un poco más obsoleto. Pero el motivo o lo importante de esta diapositiva hay que tenerlo muy en cuenta, porque solamente coinciden en uno, los bienes demaniales y los bienes patrimoniales, y es en el
la identificación y control mediante inventarios. Todos los demás, los demás principios que lo orientan obedecen a diferentes filosofías. La filosofía esencial de los bienes de dominio público precisamente es que sean adecuados y suficientes. ¿Para qué? Para que sean utilizados por el público o sean utilizados en los servicios públicos. También se nos olvida a menudo los usos privativos sobre el dominio público son una excepción, son la excepción a la regla, a pesar de que a veces hagamos concesiones demaniales como si estuviéramos repartiendo cartas, sobre todo entre nuestras, por la vía de convenios, entre nuestras entidades ciudadanas. Supongo que es un mal que no solamente padecemos en Cornellá y que es bastante común. Luego entraremos en eso. Mientras que en los bienes patrimoniales, como decía antes, se rige el principio de máxima rentabilidad. Es decir, vale, muy bien, evidentemente los tienen que inventariar porque son bienes públicos y hay que protegerlo. El inventario es una técnica de protección y defensa. Pero lo que rige es ¿qué? Eficiencia, rentabilidad. Y esa rentabilidad puede ser social. Y como pone de manifiesto el propio artículo de la Ley de Patrimonio, en uno de esos principios, dice coadyuvar al desarrollo y ejecución de las políticas públicas, particularmente en materia de vivienda, que para mí está diciendo una cosa muy importante. No hace falta que siempre que administremos bienes patrimoniales, perdonadme la expresión coloquial, estemos jugando al Monopoly. Somos administraciones públicas. Por tanto, tenemos que buscar, además de la mejor administración desde el punto de vista económico, la mejor administración desde el punto de vista social. Y, bueno, precisamente esa previsión en concreto, esa previsión, estos serían los de los bienes patrimoniales, esa previsión en concreto es la que lo pone más de manifiesto. Decía, si esos bienes se van a externalizar, no podemos evitar tener en cuenta también las reglas que nos permiten, externalizando, hablando de externalización de aquella manera que os he contado un poco en principio. Esas reglas nos obligan a distinguir, a distinguir entre bienes de dominio público y bienes patrimoniales. La primera parada que para mí es importante cuando externalicemos, sí que podríamos hablar de externalización con contratos iba a decir patrimoniales, pero no son patrimoniales, con concesiones demaniales vinculadas a bienes de servicios públicos, porque al fin y al cabo ahí seguimos participando del interés de la actividad, como sabemos. Pero hay que recordar la esencia de estos bienes. No es casualidad que uno de sus principios orientadores en la Ley de Patrimonio de las Administraciones Públicas sea el de aplicación efectiva, es decir, el de la suficiencia al servicio, no lo sustraiga usted, el de la suficiencia al servicio, pero también el hecho de que cuando son bienes de servicios públicos, la regulación prevalente es la ley reguladora de los servicios públicos. ¿Y eso qué quiere decir? Quiere decir que los bienes de servicio público no se han de hurtar al servicio público. Vamos a poner un ejemplo para que todos juguemos un poco con la misma idea de lo que estamos hablando. Las famosas entidades, instalaciones deportivas municipales. Claro, si hacemos convenios con entidades ciudadanas y a cada cual le damos una, ¿dónde están los usuarios ciudadanos de los servicios públicos? Eso es un servicio público. ¿Pueden entrar estas entidades? Sí, pueden entrar obteniendo usos sobre ese bien, y pueden entrar. ¿Cómo? Si cumplen las condiciones empresariales requeridas por la legislación de contratos, concurriendo a procesos de externalización por la vía contractual de la gestión del servicio. Pero cuando una entidad ciudadana, es que no quiero concretar más, si no pensaréis que tengo manía de determinadas entidades ciudadanas, cuando una entidad ciudadana acude a una licitación de esta naturaleza, no es para ganarlo y ponerlo a servicio de sus socios, sino para gestionar un servicio
cuyos usuarios son la colectividad, no sus socios. Esta es la primera acotación. Por tanto, si es cierto que la ley admite otros usos, es decir, no solamente el uso común, que tiene que ser la regla, y lo otro la excepción, con independencia de que ese uso pueda tener mayor intensidad en determinadas personas mediante autorizaciones o no, sabéis a lo que me refiero, no me paro, o con independencia de que haya o no transformación del bien, porque ahí lo único que cambia es el instrumento para otorgar el uso, simplemente licencia o concesión. Sino, sobre todo, tener en cuenta que el uso ha de ser generalmente común, salvo los de servicio público que tienen que estar vinculados. Ahora bien, se pueden dar otros usos. Aquí entramos ya con los entes instrumentales. ¿Por qué? Porque la ley nos permite ascribir bienes de dominio público, de servicio público, lo concreta, no los comunes, sino de servicio público a entes instrumentales. Veremos luego, cuando hablemos de los patrimoniales, que ocurre lo mismo. Los patrimoniales también pueden ser adscritos, veremos en qué condiciones, a entes instrumentales. Pero, además de eso, que por cierto está regulado de una manera absolutamente, menos mal que el sentido común ha cubierto las lagunas y todos hacemos lo mismo, bueno, lo digo de memoria, pero si acudimos a los artículos que regulan esta cuestión en el Reglamento de Patrimonio de los entes locales, que son los que son aplicables, a la hora de adscribir solamente cita a los organismos autónomos. Sorprendentemente, dos artículos después, cuando dice obligaciones del ente que tiene la adscripción, habla de organismos autónomos y sociedades. Por tanto, organismos autónomos y sociedades, como mínimo, yo creo que una fundación del sector público también podría tener bienes adscritos, sinceramente. Y en este sentido, creo que hay que superar. Pero también existe la posibilidad de otros usos, que también voy a decir de memoria porque lo tenía todo muy colocado, pero ahora ya no lo tengo colocado, que es, a mí me gustan estos artículos porque solventan temas que nosotros no los tenemos resuelto en el Reglamento de Patrimonio, y es que la Ley de Patrimonio de las Administraciones Públicas, sin carácter básico, por tanto acudimos a ello o llegamos a ello por la vía de la aplicación supletoria, la ley establece, establece una doble posibilidad. Uno, la posibilidad en bienes de dominio público de otorgar usos privados, siempre y cuando no dificulten el uso principal del servicio público, por ejemplo, en este caso, y siempre y cuando sea para en auxilio de las actividades de ese servicio. Cajeros automáticos, cafeterías en instalaciones, etcétera. No me paro, es una evidencia que no está escrito de esa manera tan clara en el Reglamento de Patrimonio, pero esto existe. Y luego hay otro tipo de usos especiales, yo los llamo especiales, en el artículo 90, que nos permiten una doble vía. O bien, usos que tampoco dificultan, suelen ser parciales, que se pueden dar hasta un máximo de 4 años prorrogables por 4 más para otras actividades de interés público, os remito al contenido de los artículos, o bien usos que pueden simultanearse, y los vivimos cada día, los vemos cuando vamos a sitios, lo que pasa es que no nos damos cuenta, no le hemos puesto la terminología jurídica, que permiten que desarrolle la actividad de servicio público, pero permiten utilizaciones temporales máximas, pues me parece que la ley habla de un máximo de 30 días para otro tipo de actividades que también son privadas, por ejemplo, cuando vamos a una instalación municipal y nos encontramos pues una disposición de pintura temporal, o la realización de un ciclo de conferencias, o estamos metiendo en bienes de servicio público también actividades privadas. Bien, respecto a los bienes patrimoniales, por el contrario, el uso, como os decía antes, se sujeta al derecho privado, salvo los concretos supuestos de la Ley de Contratos del Sector Público, cuando habla de los contratos de concesión de obra, que pueden afectar no solamente a bienes de dominio público, sino también a bienes patrimoniales. En todo lo demás,
evidentemente estaremos ante un contrato de los que denominamos patrimonial. Y aquí tenemos que distinguir en cuanto a los usos según qué se trate de patrimonio municipal del suelo y vivienda, porque veremos que tiene unas connotaciones de cara a los entes instrumentales, y bienes que no son del patrimonio municipal del suelo y vivienda, que tienen otras connotaciones. Bueno, prescindiendo la utilización por la propia Administración en relación con estos bienes, ¿nosotros qué podemos hacer? De cara al sector privado, podemos otorgar derechos de uso a través de fórmulas de derecho privado. Es lo que os decía, para mí esto no es externalización, porque no tenemos ningún interés en la actividad que desarrolle el privado cuando hacemos este tipo de contratos. También la ley nos permite hacer cesiones de uso a precario. Aquí sí que ya hay connotaciones de cierto interés, porque son usos privados también, pero evidentemente tienen que ser, no solamente ha de tratarse, como todos sabemos, de entidades determinadas que no tienen ánimo de lucro y tienen determinadas connotaciones de utilidad pública o de interés social, sino que ha de redundar, que lo olvidamos la inmensa mayoría de las veces, en beneficios locales. Luego, el hecho de que yo lo ceda a precario, no solamente porque te quiero ayudar, sino además lo que tú haces redunda de alguna manera en beneficios locales. Las adscripciones, y bueno, el tema de las viviendas de personal ni lo nombro, porque evidentemente no tiene nada que ver. Con el patrimonio municipal del suelo pasa algo bastante diferente, porque incluso cuando lo contratamos, en cierto modo externalizamos, porque la actividad que allí se desarrolla sí que nos interesa. Siempre serán incluso las enajenaciones de carácter finalista, porque es un patrimonio especial, separado y afectado al cumplimiento de fines concretos determinados por el legislador. Por tanto, ahí nos situamos. ¿Y de qué hablamos cuando hablamos de entes instrumentales locales? Porque es una terminología que utilizamos con muchísima generalidad. Me voy a remitir a la diapositiva porque veo que si no me va a faltar tiempo, pero podemos distinguir diferentes tipos en términos generales, porque también son entes instrumentales locales, en mi opinión, y de hecho pueden llegar a ser medios propios los entes de base asociativa, un consorcio, ahora os hablarán muy bien de consorcios, o puede ser una mancomunidad, o sea que seguimos estando hablando de entes instrumentales. De hecho, en la regulación, en la ley de desarrollo, en el reglamento de desarrollo de la ley de estabilidad presupuestaria, tenemos la definición de cuándo esos entes que podemos utilizar instrumentales forman parte del sector público, que son los que nos interesan, por si no estaríamos en el ámbito de las actividades privadas. Y aquí… aquí sí que nos salen todos, no como en las formas de gestión de los servicios, porque además de los organismos autónomos y EPES, nos salen las sociedades mercantiles sobre las que directa o indirectamente tengamos este tipo de control de alguna manera. Nos salen las fundaciones, instituciones sin ánimo de lucro, controladas o financiadas mayoritariamente por aportaciones a patrimonio por las entidades locales o por cesión de patrimonio, y los consorcios locales en los que se den determinadas circunstancias también de control público. Como veis, en caso de participación, que haya mayoría de votos o que tengamos la facultad de nombrar o de destituir a la mayoría de los miembros. Y sonrío, porque el legislador, cuando determina esto, lo determina, a mí me da la sensación al leerlo, de que lo determina para que no nos peleemos quién se lo quiere quedar. Es exactamente al contrario. Nadie se lo quiere quedar. Nadie se lo quiere quedar, y se hacen auténticas, no voy a decir trampas, triquiñuelas sí que digo, para que quien lo tiene, quien tiene el peso, porque claro, tienen que consolidar con el ente matriz, y por tanto son también carga financiera, y bueno, un montón de cosas que los interventores nos explicarían muy bien. Ahora, partiendo de esta idea,
nos vamos ya directamente a los entes instrumentales como titulares, como depositarios de bienes públicos. Pero no podemos olvidar que los entes instrumentales, en tanto en cuanto tienen personalidad jurídica propia, pueden ser titulares de maniales de sus propios bienes. Por tanto, y esos bienes, no defino, lo tenéis en la documentación, y esos bienes incluso les pueden venir directamente, este dominio le puede ser otorgado directamente por el ente matriz. Estos son algunos ejemplos. Cuando el ayuntamiento vende por concurso subasta, muy difícil, o por venta o permuta directa bienes, en el caso del patrimonio municipal del suelo está expresamente previsto en la legislación urbanística. En el caso del resto de patrimonio, agradeceríamos mucho que por fin el legislador de la Ley de Patrimonio de las Administraciones Públicas se diera cuenta que el artículo 137 o 38, cuando regula los tipos en los que se puede acudir a la enajenación directa de patrimonio, le diera carácter básico de una vez por todas. Es decir, aquí sí que debería darse, porque tenemos el problema de encontrarlo en nuestra legislación local. Y sabéis que solventa todas las fronteras cuando esas transmisiones de patrimonio se producen entre administraciones o entes del sector público, y no tendríamos que hacer pues eso, lo que hacemos pues con aquellas previsiones ya, en mi opinión, un poco caducas, de cuando lo requieran las peculiaridades de los bienes. Yo qué sé. Por ejemplo, hay una previsión en la legislación local que dice se podrá hacer de forma directa por razones de urgencia, siempre y cuando haya un informe del secretario. Pues Dios me libre a mí de hacer un informe de esa naturaleza, porque es un concepto, ¿vale? Por tanto, entes instrumentales como titulares de su propio patrimonio y entes instrumentales depositarios de las impropias externalizaciones de patrimonio. Si nos centramos en los bienes demaniales, los entes instrumentales pueden jugar diferentes roles desde el punto de vista de esta externalización. El primer rol es el ente instrumental como forma directa de gestión de servicios públicos. Por tanto, le ascribo los bienes afectados a esos servicios o necesarios para esos servicios. No hace falta que haya una afectación específica, demanial, etcétera. Y esto, bueno, pues no plantea grandes problemas. El ente instrumental como destinatario de encomiendas de gestión de la ley de régimen jurídico, de la ley de contratos en cuanto a medio propio, o el ente instrumental como instrumento de actividades económicas, porque estas empresas actúan en el mercado, si es que es una empresa, no es un EPE. Estos entes actúan en el mercado cuando su objeto es el ejercicio de actividades económicas, lo que quiere decir que puede participar en igualdad de condiciones que el resto de empresas del sector privado en licitaciones públicas. Evidentemente, aquí tenemos el problema, pero resuelto hace muchísimos años, de que si aplicamos estrictamente las técnicas, ahora veremos cada una, las especialidades, las prohibiciones de contratar, parecería que la empresa no puede contratar con el ayuntamiento porque en sus órganos de gobierno están los concejales. Esto se solventó hace muchísimos años por la Junta Consultiva de Contratación Administrativa, que dejó claro que cuando la ley habla de concejales cuando actúen con intereses personales, no cuando actúen en representación, lógicamente, de la Administración. Rápidamente, cada uno de ellos. El ente instrumental como forma de gestión de servicios públicos solamente puede adoptar determinadas formas. Otros entes instrumentales no pueden recibir bienes por esta vía. ¿Por qué? Porque la forma de gestión es tasada. Organismos autónomos, EPES y sociedades mercantiles de capital íntegramente público. Segunda nota característica que a mí se me ocurre. Claro, si se constituyen como una forma de gestión del servicio, no pueden externalizar, como hacían aquellas primeras empresas que se les encargaba algo y automáticamente lo encargaban al sector privado. Para eso no necesitamos entes instrumentales. Por tanto, solamente pueden externalizar actividades auxiliares o complementarias, pero no en sí el servicio público, lógicamente.
Los bienes, sobre ellos luego veremos al final cuáles son los deberes, pero los bienes son finalistas, o sea, la adscripción es finalista. Tienes la adscripción, tienes el derecho a utilizarlos y explotarlos, pero no libremente, sino para el cumplimiento de tu esencia. Y tu esencia es que tu objeto social es la gestión de un servicio público de forma directa. Por tanto, no los puedes despedir por otra vía al mercado. Sí que cabría aquí, no está en la diapositiva, sí que cabría aquí aquellos otros usos especiales de que hablaba la ley de procedimiento, la ley de patrimonio de las administraciones públicas, compatibles con el del servicio público. Pero bueno, se podrán dar estos usos siempre y cuando el ente instrumental esté habilitado para otorgar estos usos en su norma estatutaria. Si no, estaremos en el ámbito del ente matriz. Evidentemente que no comporta la modificación de titularidad y conlleva una responsabilidad, la de proteger, veremos con qué alcance, y conservar el bien. Y en mi opinión, no excluye la posibilidad de que el ente instrumental, y os pondré un ejemplo muy rápido, a nosotros nos vino bien hace muchísimos años, el ente instrumental pueda recibir a su vez concesiones de maniales. ¿Por qué? Porque si, por ejemplo, el ente instrumental se adscribe el bien, ese bien tiene que quedar en el ente instrumental y no hay. Pero nosotros necesitábamos, en una ciudad como Cornellá, y hace 30 y muchos años, teníamos déficit, todas las viviendas, la inmensa mayoría tenían déficits de aparcamiento. Por tanto, se estableció el servicio de aparcamiento como un servicio público, de manera que la empresa municipal preparaba los terrenos, construía los aparcamientos y la idea era luego ponerlos a disposición de los vecinos mediante concesiones de maniales. Porque, claro, era una sociedad mercantil, no podía dar concesiones. Con lo cual, la única manera es el ayuntamiento le otorgaba la concesión a la sociedad de forma directa, porque no había más posibles interesados porque tenía la gestión del servicio. La empresa, durante el tiempo de máximo de la concesión, podía subconcesionar por plazas. O sea, que nos permite hacer bastantes equilibrios. Es cuestión, muchas veces, es de pararnos a pensar lo que tenemos. Segundo rol, el ente instrumental como destinatario de encomiendas de gestión. Evidentemente, aquí estamos, encomiendas de gestión de la ley de régimen jurídico, perdón. Aquí estamos también limitados, no pueden ser más que los entes instrumentales sujetos a derecho público. Por tanto, sociedades y fundaciones aquí saltan. ¿Veis cómo el régimen jurídico nos va a condicionar? Tercer rol, como medio propio de la ley de contratos del sector público. Me permitiréis, me remito, además el año pasado en este mismo seminario tocamos esta cuestión, me remito a la diapositiva, aquí sí que me paro en una idea esencial, y es que también podemos adscribirles medios, porque aunque es cierto que la ley de contratos exige que evaluemos, para nombrarle medio propio, que evaluemos que dispone de los medios idóneos, también la jurisprudencia ha dejado claro que no tienen por qué tenerlo todos. Por lo tanto, podríamos adscribir bienes complementarios. Me salto el régimen jurídico. Y el último rol es el ente instrumental como instrumento del ejercicio de actividades económicas. Evidentemente pueden contratar, pueden formalizar convenios con la Administración y aquí pues entran todas las tipologías que no sean las de servicio público. Menos una. Si somos medio propio, no podemos contratar con nuestra, no podemos tener otra condición. No podemos ser contratista de la Administración. Y respecto de los bienes patrimoniales, en 5 minutitos, muy rápidamente, también se dan diferentes roles. El contractual, el ente instrumental como contratista de la Administración. Puede suscribir contratos patrimoniales. Y aquí yo quería, bueno, no es que sea la materia, pero a mí me parece que es una previsión, una mala previsión, en mi opinión. Bueno, os remito a la ley de vivienda.
La ley de vivienda, cuando habla de las viviendas dotacionales, en mi opinión, con una técnica legislativa absolutamente deficiente, habla de que para obtener los terrenos, cuando lo hagamos por adquisición onerosa, podemos acudir a las técnicas de la concesión o del derecho de superficie. Lo siento, pero el derecho de superficie no sé cómo entra, porque las viviendas dotacionales son bienes de dominio público. Y los bienes de dominio público no admiten negocios jurídico-privados. La única posibilidad que a mí se me ocurría es entender que la afectación se produce cuando se han construido las viviendas, pero tampoco cuadra. ¿Por qué? Porque si le damos una concesión de manial con derecho a explotar luego el bien, una vez que el bien existe, ya no se puede demorar más la calificación. Por tanto, bueno, hay estas pequeñas cosas. ¿Pueden ser titulares de cesiones de uso? Perfectamente, perfectamente. ¿Quién no puede ser de todos nuestros entes instrumentales? Los que tienen ánimo de lucro. Por tanto, las sociedades ya no podrían ser depositarias de este tipo de cesiones de uso a precario. Hay otras vías, pero no podrían ser por esta vía, y sí que podrían ser las adscripciones de bienes del ente matriz, siempre y cuando no constituyan el ejercicio de actividades económicas. ¿Por qué? Porque aunque lo estamos pasando muy deprisa, el ejercicio de actividades económicas hemos dicho que era en igualdad de reglas que el mercado, y de hecho el reglamento del ROAS se aventuró en su momento también a dejar muy claro que no podían percibir ayudas ni en especie. La adscripción de un bien sería una ayuda en especie, salvo que les hayamos impuesto obligaciones de derecho público que de forma objetiva disminuyan su potencial de negocio, por decirlo de alguna manera. Esto requiere una justificación. Por tanto, en principio, no recibirían este tipo de adscripciones, salvo que se determinara. Y, por último, los bienes del patrimonio municipal del suelo. Me remito también al contenido de la documentación que tendréis, pero la ley, legislación urbanística, contempla la posibilidad de que creemos entidades urbanísticas especiales. Categoría que solamente puede recaer, se me ha olvidado, no está en rojo, lo digo para que no induzca el error, solamente puede recaer en consorcios urbanísticos, mancomunidades urbanísticas, entidades públicas empresariales y sociedades municipales de capital íntegramente público. No nombra a los organismos autónomos, pero lo he querido poner de manifiesto porque, en cambio, el Incasol, que es una entidad de derecho público, se le designa como entidad urbanística especial. Se me escapa la razón. Parece que tenga que ver con la utilización de tipologías más parecidas al ámbito económico, pero se me escapa porque también existen los organismos autónomos de carácter económico. O sea que, en principio, tenía que estar en rojo porque realmente los organismos autónomos no pueden ser. Ya vemos, por otra vía, cómo la externalización de determinados bienes no abarca a todo tipo de entes. En este caso, solamente pueden ser estos. Y estos entes, a estos entes se les puede designar también, además de entidad urbanística especial, administración actuante. ¿Bien? Y esto es muy importante porque en este caso se le transfieren realmente auténticas potestades públicas, porque pueden formular planeamiento y pueden aprobar, formular, tramitar y aprobar hasta su aprobación final instrumentos de gestión urbanística, salvo que sean sociedades mercantiles, en este caso no. Pero lo más importante, y en este caso sí que vale para las sociedades mercantiles, es que, si así lo determina el ente matriz, pueden ser receptores directos de las cesiones obligatorias y gratuitas de las diferentes operaciones urbanísticas. ¿Esto qué quiere decir? Esto qué quiere decir que un ente instrumental, imaginemos, un ente instrumental municipal, que es entidad urbanística especial, que es administración actuante, lo hemos nombrado en los términos que pone la ley del urbanismo, lo hemos nombrado, y además hemos reconocido el derecho a percibir directamente las cesiones. Claro, esto genera de forma automática que también son titulares dominicales de bienes del patrimonio municipal del suelo, no solamente de los que nosotros le transmitamos, porque también existe la posibilidad de que
en nuestro ente instrumental sea meramente medio propio nuestro para gestionar el patrimonio municipal del suelo. La gran diferencia es que cuando lo recibe tiene poder de disposición, es decir, ese patrimonio municipal del suelo, que es un patrimonio de naturaleza patrimonial, valga la redundancia, y que digamos que su verdadera vocación es volver al mercado. ¿Por qué? Porque está afectado a fines muy concretos, relacionados, deberían estar relacionados básicamente con hacer efectivo el derecho a una vivienda digna y adecuada, porque aún no lo hemos logrado, pero realmente la ley del urbanismo permite otras finalidades que tienen que ver también, como sabéis, con la protección de espacios naturales o con el abaratamiento del suelo para adquirir sistemas. Pero bueno, vemos que pueden actuar, podrían tener los siguientes roles. Paso. Lo más importante, no, hay una cosa muy importante que no quiero pasar. Lo más importante, es cuando que pueden actuar como titulares de derechos de uso meramente, y veremos cuáles son sus obligaciones como respecto de los demás bienes, pero en relación con el patrimonio municipal del suelo como titulares dominicales. Y aquí, por el hecho de saltar del ayuntamiento a una entidad mercantil, por ejemplo, no se pierden las exigencias de la legislación del urbanismo. Es decir, tiene que inventariarlos, su inventario de forma separada, su inventario se consolida con el del ayuntamiento, pueden otorgar derechos sobre sus bienes porque tienen el dominio, están obligados a las medidas de protección y defensa que los demás, pero sobre todo en la enajenación tienen unas determinaciones que aquí están simplificadas en cuatro ideas que son muy importantes. Primero, según norma de los últimos años, no podemos vender patrimonio, la empresa tampoco, si es que es una empresa, si no lo tenemos debidamente inscrito en el registro autonómico correspondiente y al día. Por tanto, primera cuestión. Segunda cuestión, en el título de transmisión es obligatorio un dato que parece que no tenga que afectar al negocio. Es obligatorio el dato de que se trata de un bien del patrimonio municipal del suelo. Tiene que ser un dato expreso. Tercera regla. Se tienen que establecer las mismas condiciones resolutorias a las que está obligado el ayuntamiento. El ayuntamiento, si enajena patrimonio de bienes del patrimonio municipal del suelo, como es un patrimonio finalista, tiene que establecer como condición resolutoria el destino o el fin, el tiempo para llevar a cabo ese destino, aunque cuando acabe puede optar entre prorrogarlo o resolver el contrato, el hecho de que no se pueden transmitir los bienes mientras no esté implantado el fin, si no es con autorización de la entidad que se lo ha vendido, y la última es que si durante el plazo de 5 años antes de implantarse el destino se produce un cambio de planeamiento, una modificación de planeamiento que genere un incremento de valor, eso es una condición resolutoria. Ese incremento de valor vuelve a la administración que lo vendió. Y esto da igual que el ente instrumental tenga una vestidura jurídico-privada. De la misma manera que da igual, no me da tiempo a entrar, pero si analizamos la ley del urbanismo, las modalidades para su enajenación, los supuestos de enajenación directa y los supuestos en que cabe la enajenación por precio inferior a la tasación o la cesión gratuita, son exactamente los mismos que para el ayuntamiento. Exactamente los mismos, da igual cuál sea la vestidura del ente instrumental. Y ya por último, y con esto acabo, si estos son los deberes específicos en cuanto a los bienes patrimoniales ordinarios, digo de ordinarios, no del patrimonio municipal del suelo, ¿qué comporta, por ejemplo, las adscripciones o las afectaciones de bienes a entes instrumentales? Cuando no son a título dominical, siguen, como todos tenemos claro, perteneciendo al dominio del ayuntamiento. Pues comportan que el ente adquiere el principio de defensa obligatoria del bien, es decir, lo ha de utilizar, lo ha de conservar, lo ha de proteger, y las técnicas, pues, desde la colaboración de su personal en la investigación de cualquier acto
que lo pueda perjudicar, hasta la responsabilidad, perdón, por daños, que puede ser disciplinaria o patrimonial, si concurren determinadas condicionantes de dolo, culpa o negligencia, hasta el deber de adoptar medidas de protección muy específicas, como el aseguramiento de los bienes, es decir, evidentemente, los contratos de seguros en el ámbito privado no son obligatorios, pero es una irresponsabilidad no tenerlos formalizados. Por tanto, especialmente con bienes muebles, bienes de carácter histórico-artístico o bienes de valor económico importante. El deber de vigilancia, y aquí sí que quiero dejar una cosa, el deber de vigilancia y el deber de conservación es impedir las actuaciones que externas que impliquen ataques a ese patrimonio, como mediante las técnicas y potestades que tiene la Administración en relación con los bienes demaniales. Y aquí dos ideas. La primera es una potestad del ente local, pero en función de lo que dispongamos en los estatutos, los entes instrumentales que tengan la condición de administración pública, les podemos dar y reconocer potestades, cuando son de derecho público. Cuando son de derecho privado, no. Es decir, la sociedad que tiene adscritos bienes y que son usurpados por terceros, lo que le tiene que pedir es a su ente matriz que ejercite las prerrogativas necesarias para recuperarlos o para conservarlos o para protegerlos. Pero los entes de derecho público, un organismo autónomo, por ejemplo, depende de lo que establezcan sus estatutos. Fijaros que hasta en las entidades públicas empresariales se les pueden otorgar determinadas potestades en los estatutos siempre y cuando se deje muy claro quién las ejerce. En este caso y en relación con esta materia, la legislación de patrimonio solamente les otorga la potestad de investigar el bien, ¿no? El resto de prerrogativas de recuperarlo, etcétera, simplemente de investigarlo. Una vez investigado, llegada a la conclusión de lo que sea, tiene que acudir al ente matriz. La obligación de contabilizar el valor de estos bienes en su inventario, patrimonio, la terminología que adopte en función de la vestidura del ente instrumental. Y esto tiene consecuencias importantes, porque tanto las cuentas, ya acabo, como el inventario, cuando tienen que hacer inventario específico, se consolidan con el del ayuntamiento. Luego, es cierto que los bienes de patrimonio municipal del suelo de la sociedad municipal son de la sociedad municipal, pero también son del ayuntamiento, ¿Por qué? Aunque el poder de disposición se puede ejercitar directamente por aquella. Y luego, por último, ya que sí que ya ni de casualidad me da tiempo, la tercera obligación es que en su administración y gestión tienen que aplicar la legislación contractual en función de la naturaleza del ente, según que sea administración pública un nivel, según que sea poder adjudicador otro nivel, y si no es poder adjudicador, otro nivel, Y dicho esto, sí que lo dejaría aquí, si no me van a matar. Muchísimas gracias por la atención. Gracias. Que volia pagar. Bueno, això va. Bé, gràcies, Carmen. No sé si hi ha alguna pregunta a la sala. Veig cap a la gent que ho està veient des del Zoom. No veig cap pregunta, no sé si ara s'animaran. No n'hi ha cap, de moment. Si us animeu, els que esteu a casa, sabeu que teniu o el chat o a l'apartat aquest de consultes i preguntes i respostes, podeu fer el que vulgui. I aquí a la sala, no sé si hi ha algú que vulgui fer alguna pregunta. No? Doncs t'he fet córrer els últims 5 minuts per anar. Bueno, jo no tengo prisa, o sea que si os animáis, adelante. Sí? Espera, perdona un segon. M'he deixat allà un micro. Si l'obres i fas la pregunta, hi ha un botonet. No, no. Sí? Ara sí. Ara sí, no? Carmen, gràcies per la conferència, me parece muy interesante. Volia preguntar-te quin instrument consideres més adequat en cas de que l'Ajuntament
vulgui fer una cessió de patrimoni a un ens instrumental, sigui organisme autònom o sigui Apple. Quin instrument jurídic consideres més important? Bueno, depende de la finalidad, porque ¿con qué finalidad lo quiere hacer? Es decir, depende de que el ente se haya constituido como forma para gestionar un servicio público o tenga otras finalidades de interés público que no sea la gestión directa de un servicio. En el caso concreto que bueno, yo tengo en mente, sería una cesión de obras de arte para la gestión por un organismo autónomo local de patrimonio. Vale. En un museo y gestiona el servicio. Vale. Bueno, he de suponer que la Administración, cuando de obras de arte se trata, no tiene ningún interés en ponerlas en el mercado. No, claro. Por supuesto, es para exponerlas en un museo municipal, sí. Vale, ¿y el museo se gestiona por ese ente? Por el organismo autónomo de patrimonio local, correcto. ¿Y el objeto social del ente es gestionar el museo? Correcto. ¿Una adscripción? Una adscripción directa. Pura y dura. Porque si haces un encargo a medio propio, a ver, la adscripción siempre depende, a ver, hay una parte económica que aquí está yo nunca pienso en términos económicos, pero hay que pensar en términos económicos que sí que hay que calibrar. Y es que con la adscripción nosotros, por ejemplo, con la empresa tenemos un contrato programa donde en relación con todas las actividades que constituyen de servicio público, que constituye su objeto social, hay un equilibrio presupuestario en cuanto a las aportaciones. Pero si haces un encargo de gestión, evidentemente tienes que financiarlo. La diferencia importantísima es que la financiación por la vía del encargo de gestión no tiene beneficio industrial porque no se está realizando. Pero bueno, estamos hablando de… Por eso yo me he ido directamente. Estamos hablando de obras de arte. Quizás siendo el medio de gestión de un servicio, para mí sería la mera adscripción como bienes afectos al mismo. En principio lo arreglaría… Insisto, que entren los interventores y luego, pero lo arreglaría más por la vía del presupuesto municipal y los contratos de programa que por la vía porque por la otra vía. Sobre todo porque no tiene vocación a ir a ninguna parte más. Claro, de acuerdo, muchas gracias. Y en el caso de que fuera una cesión de suelo o de un inmueble tipo parking, porque tenemos una sociedad municipal, una Apple, que bueno, gestiona las zonas azules y los parkings municipales. ¿Qué quiere? La sociedad no es de actividad económica, es de servicio público. Correcto, sí. Vale. ¿Y gestiona los parkings? Gestiona los parkings y la zona azul municipal. Entonces, vale. Se le quiere hacer una cesión del inmueble, del parking. ¿Del dominio? Del dominio, sí. Del dominio. En este caso, a ver… Es que yo diría, yo soy muy conservadora, yo diría, ¿y para qué quiere el dominio? Eso es lo primero que me plantearía, pero vamos a suponer que hay razones poderosas para que quiera el dominio. Bueno, yo creo que acudiría a una enajenación y acudiría a ese artículo de la ley primero, porque no hay otras posibilidades, podrías establecer que hay un único interesado, porque se trataría de unos bienes que tú vas a afectar a un servicio, con lo cual solamente se los puedes vender a él. Y si no, pues cuando quede muy justo a la interpretación, pues la aplicación supletoria del artículo no básico de la ley de patrimonio. Ahora, yo la primera reflexión es, ¿y para qué quiere el dominio? ¿Qué ventajas tiene con tener el dominio? Yo todo lo que se pueda quedar en el ayuntamiento… Yo soy partidaria, pero claro, he de reconocer que la ley admite otras posibilidades. Desde luego, con una fórmula con la que es legal, vaya por delante, yo lo digo cada vez y no he tenido predicamento, pero si hay una fórmula que seguro que no me gusta nada, por ejemplo, en el patrimonio municipal del suelo, es que haya un trocito de patrimonio municipal del suelo en el ayuntamiento y otro trocito en la sociedad. ¿Por qué? Porque eso simplemente dificulta el control y es un patrimonio afectado. Y esto se da porque, claro, yo puedo establecer que la sociedad respecto a determinado sector de actuación reciba las cesiones y respecto de otro no. Eso sí que no me gusta, pero es legal.
es lo que creo que quieren hacer. Muchas gracias, mi amor. Me lo temía. Tenim una pregunta a la distància. Diu, cementiri adscrit per la seva gestió a una societat mercantil. Diu, terreny i sepultures. Qui ha d'inventariar el cementiri, la SA municipal o l'Ajuntament? Bueno, habría que ver la sociedad, porque el cementerio per se es servicio público. Por tanto, la sociedad entiendo que es del servicio público. Si la sociedad es de servicio público y el cementerio es un servicio público, es un bien demanial. Por tanto, solamente puede estar inventariado en el ayuntamiento. ¿Eh? Una sociedad mercantil no tiene bienes demaniales, tiene derechos sobre bienes demaniales para cumplir un fin. Si es que he entendido bien el planteamiento. No te puedo ayudar. No te puedo ayudar molt. No sé si hi ha algú més, si no faríem el descans ara. Ningú més? A casa? Espera. Diu, la Neu Gironès diu, bon dia, el meu ajuntament té una societat 100% municipal constituïda com a ens instrumental. Tots els serveis se li transfereixen mitjançant encàrrec de gestió de la llei de contractes del sector públic, però presta el servei d'abastament d'aigua i també gestiona l'escola Bressol i altres. ¿L'encàrrec és la forma correcta de fer-ho? A ver, a mí no me gusta nada, pero vuelvo a lo mismo, es legal. A mí no me gusta nada que en una misma sociedad mercantil haya, y soy la primera que lo tengo, haya actividades en su objeto social que sean de prestación como forma de gestión directa de servicios públicos y otras cosas. Por tanto, ¿puede desarrollar todo? Sí. El análisis concreto está en si cumple los requisitos, en si cumple los requisitos que establece la ley de contratos para ser medio propio. Es decir, 80% de su actividad para el ente matriz. Es decir, no los voy a repetir, los vais a tener también en la diapositiva. El tema es si cumple los requisitos. Y el segundo tema, claro, yo sé que esto es hablar como del sexo de los ángeles, pero yo he dedicado mucho tiempo al principio, que seguramente me ha impedido hacer más tranquilo al final, porque para mí la esencia está en el principio de eficiencia. Para mí la esencia está en el principio de eficiencia, igual que en el sector privado. Lo único que nosotros lo calibramos en un tipo de beneficios y ellos en otro. Pero nadie en el sector privado, en su sano juicio, cogería la fórmula jurídica que le reportara menos beneficios. Pues lo mismo, lo mismo. Entonces, analizar el hecho de que se gestione todo… Bueno, es que han constituido un microayuntamiento. O sea, esto… Con lo cual, acabará teniendo las mismas patologías que un ayuntamiento, porque el escaparse del derecho administrativo, me refiero, cada vez es más difícil. Otra cosa es que, claro, si no te pillan, pues es como yo siempre lo digo, si yo ahora me llevo la botella, que me han dicho que no me la puedo llevar, y no me dicen nada, yo me llevo la botella, pero yo he robado. Vale, pues yo creo que habría que ver que contestar esa pregunta sin más datos puede ser todo perfectamente legal. Quizá lo único que chirriaría sería realmente ver si es la vía más eficiente. Pero bueno, esto es ya muy, muy, muy fino, O sea, yo lo comprendo. Pero, y luego que cumpla los requisitos. Desde luego, evidentemente, esta sociedad no podrá contratar con el ayuntamiento nada. Está expresamente prohibido y, ya digo, es testimonial su ejercicio en el ámbito privado. A mí me gustaría que las sociedades fueran o una cosa u otra. Perfecte. Doncs donem per acabat aquesta primera conferència. A les 12, tal com estava previst, el senyor José Luis Martínez Alonso farà la segona. D'acord? Gràcies. Bé, avanço ja, no sé si els que tingueu experiència amb els consorcis convindreu amb mi, que amb els consorcis el nombre de problemes és molt elevat, de manera que la primera part, els aspectes problemàtics, diguem-ne, són fàcils de cercar. Quan a les propostes de solució, doncs, de la manera més voluntarista possible, gràcies, de la manera més voluntarista possible les oferiré. Clar, quan hi ha problemes, les solucions que es donen no acostumen a ser, diguem-ne, consensuades totalment. Aleshores, uns els sembla bé, uns altres els sembla malament, uns altres els sembla una barbaritat, etc. Clar, això és el resultat
diguem-ne, lògic del fet que un aspecte sigui problemàtic. Però en tot cas, encaro, ja dic, la ponència amb aquest àmbit, de posar de manifest els problemes que hi ha amb la seva gestió i amb les propostes de solució. I tot gira al voltant, certament, de l'adscripció, però tot i que és l'aspecte central, òbviament no podrem descartar altres aspectes de, diguem-ne, per centrar l'objecte de la ponència. Sí que us dic que, bueno, s'ha fet també referència a la meva vessant acadèmica, des del punt de vista acadèmic, científic, això dels consorcis és apassionant des del punt de vista de la seva anàlisi. El que passa és que jo també combino la part de gestió i amb l'aspecte de gestió, diguem-ne, sense ser tremendista, té alguns aspectes angoixants, perquè quan et trobes davant dels problemes i no trobes solució, doncs, aleshores la gestió es fa difícil. Entre altres coses perquè, com ara veurem, els consorcis gestionen serveis públics i altres activitats, però bàsicament en un sentit ampli, serveis que s'adrecen majorment a la ciutadania però que interessen de cercar l'interès públic. No? Aleshores, quan tens aquests problemes i hi ha dificultats per trobar-ne solució, doncs hi ha aquest aspecte també de certa inquietud, com a mínim. Bé, aniré ràpid amb alguns aspectes que fins i tot ja es van tractar, tot i que ara ja farà un any, a la conferència anterior, la de l'any passat, que també està a disposició de persones. Jo l'he pres com a referència, si més no ampliant-la, lògicament, i fent més èmfasi en l'aspecte de l'adscripció. Bé, els consorcis poden desenvolupar tot tipus d'activitats, majorment serveis públics, activitats de ferment, intervenció administrativa, eventualment es pot defensar la iniciativa econòmica i també l'exercici de funcions públiques, per exemple, la recaptació. Hi ha consorcis que efectivament duen a terme aquesta activitat precisament a Catalunya, també a les Illes Canàries. Això té la seva referència amb el capítol d'un llibre de l'Anzadi que vam publicar l'any anterior, i cosa que em va permetre, bueno, això, pues, donar-me un vol per tot Espanya, i aleshores pues, majorment els organismes de recaptació són organismes autònoms de les diputacions, però també hi ha alguns consorcis. Per tant, també poden desenvolupar funcions públiques. És una forma de gestió directa, és obvi, i si més no és una forma de gestió directa, com també posava manifest Carmel Alonso, de manera compartida, en la mesura en què intervenen dos o més entitats públiques i eventualment altres que després veurem. De sempre he utilitzat el terme de personificacions instrumentals locals, el terme de PIL, per acrònim, referim als consorcis, també a organismes autònoms, entitats públiques empresarials, etc. Fins i tot hi ha un llibre publicat per aquesta casa, per l'Escola d'Administració Pública, amb la companya Tamiko Issa, perquè aquesta funció d'instrument, de personificació instrumental, sempre ha estat, des dels anys 90, i fins i tot en els últims temps s'ha incrementat aquesta realitat. En qualsevol cas, a diferència del que serien els organismes autònoms, les EPES i les societats mercantils, que són el producte d'una descentralització administrativa, en el cas dels consorcis, també en el cas de les mancomunitats, és el que anomeno descentralització cooperativa. És a dir, a més de descentralització per raons, bueno, tècniques, efectivament, per la prestació de serveis o el que sigui, també hi ha un germen polític darrere del fet que ajuntaments, diputacions, consells comarcals decideixin associar-se i constituir consorcis en el cas que estem analitzant. Per tant, aquest rerefons, diguem-ne, polític, amb la legitimitat democràtica que això comporta, li donen, diguem-ne, una entitat especial, en aquest cas, que és el que estem analitzant els consorcis. Bé, a més de l'anàlisi jurídica, sempre és naturalment convenient prestar una visió a la realitat. Aleshores, bueno, doncs certament aquí teniu l'evolució, les dimensions quantitatives de les PIL, de les personificacions instrumentals, totes elles, organismes autònoms, EPES, societats, mancomunitats i consorcis, des del juliol del 2013, és a dir, poc abans de que s'aprovés l'LRSAL, fins al moment actual. Si ens fixem amb els números, veiem que efectivament dels propòsits que perseguia l'LRSAL, bueno, en aquest sentit el que anomenava el redimensionament, o sigui, que era un eufemisme per intentar, diguem-ne, reduir el nombre de personificacions instrumentals, que certament era un nombre molt elevat, doncs efectivament s'ha complert. Per anar a les xifres totals, organismes autònoms s'han reduït doncs, de 304 a 145, per tant, una reducció del 52%, de les EPES
Aquí la reducció ha estat perquè precisament són menys, més reduïda. Les societats mercantils, un 27%, les mancomunitats, un 4,8%, perquè són poques, però els consorcis, que el 2013 partíem de 319, s'han reduït a 218, és a dir, un 31,7%, quasi bé una tercera part. I això, des del punt de vista de les xifres totals, efectivament, un 33% clavat, per tant, una tercera part. Aquestes personificacions, des de, diguem-ne, els mesos abans de l'Arsal fins al moment actual, perquè les xifres són del 28 de gener, o sigui, del passat cap de setmana, s'han reduït sensiblement. Per tant, era una de les pretensions, s'ha complert. Certament, i això sempre ho havia posat de manifest, les xifres de personificacions era altíssima. Si sempre s'havia dit que el problema de Catalunya eren els 947 municipis i les seves dificultats de gestió, clar, si les personificacions instrumentals que s'havien creat arribaven a un número de 1.050, era que en realitat el problema s'havia doblat, no? Aleshores, bueno, doncs, diguem-ne que certament és curiós, perquè moltes vegades s'apel·lava als consorcis com a mecanisme per, diguem-ne, compactar o compensar el nombre tan elevat de municipis. Jo sempre he dit que, bueno, els consorcis o les mancomunitats no neixen amb un finançament, diguem-ne, per si mateixos, de manera que el seu finançament acaba drenant els pressupostos de les entitats que en formen part. Per tant, diguem-ne, això, diguem-ne, no era una solució immediata, com a mínim, com a regla general. No dic que efectivament, i en molts casos significatius, sí que ho sigui. Bé, vistes doncs aquestes xifres, ja dic, una mica de recordatori dels criteris generals, efectivament els consorcis ara ja amb la regulació actual, és a dir, la de la llei de règim jurídic del sector públic, la llei de 2015, l'article 118 els defineix com a entitats de dret públic amb personalitat jurídica pròpia i diferenciada, creada per diverses entitats, administracions públiques o entitats, i també, diguem-ne, amb la participació d'entitats privades. Noteu que no té més afegit, després en faré esment d'això, però són entitats privades en general, amb lucre o sense lucre o amb lucre. El desenvolupament d'activitats d'interès comú, que és una fórmula molt genèrica i que abasta, doncs, des dels serveis públics fins a la resta d'activitats a les quals m'he referit. Aquesta és la definició que consta també al 118, que és molt àmplia. Sí que exigeix que consti aquesta C o la denominació de consorci, i des del punt de vista de la seva evolució és evident que hi ha hagut dues fases ben definides. La primera seria una fase que arribaria fins a l'Arsal, en l'època, els que tenim més edat, doncs recordem una realitat dels consorcis amb una regulació quasi inexistent, i aleshores, per dir-ho així, s'havia de quasi ben improvisar tot. Després va arribar el text primer de l'any 87, després del 2003 i sobretot el ROAS del 95, que ja va aportar una regulació significativa, i la segona fase, que és amb l'aprovació de l'Arsal, que realment aleshores sí que aquesta figura és objecte d'una regulació bàsica densa. Primer per la llei 3092, després per la llei del 2014, després per la llei del 2015 que entra en vigor a l'octubre del 2016 i modificades per la llei general de pressupostos 22 i 23, és a dir, si em permeteu l'expressió, tot i que sigui una miqueta disruptiva, una certa incontinència normativa. I això, amb les seves seqüeles, de cada vegada, com a mínim les tres primeres, cada vegada que es treia una nova norma, amb l'obligació d'adaptar els estatuts. De manera que els que eren diligents i corrents adaptaven els estatuts, es trobaven que al cap de sis mesos, en preprocés de modificació dels estatuts, li tornaven a canviar la norma. I així fins que, diguem-ne, es va estabilitzar la situació el 2015, octubre del 2016, tot i que ja dic que també hi han hagut modificacions a les lleis de pressupostos de 2022 i 2023. Jo ja ho he dit un parell de vegades, a una o les dues condicions, la de gestor i la d'acadèmic, i en aquest sentit crec que s'han de posar de manifest més aviat com a acadèmic, si més no com a gestor tens que complir les lleis, com és obvi, però és un dret positiu, però com a acadèmic sí que em sembla que s'han de posar de manifest les disfuncionalitats de la llei, si més no amb alguna esperança de que algunes qüestions es corregeixin. I amb això ja avanço que seré bastant crític, perquè la regulació dels consorcis, diguem-ne, cridada a solucionar els seus problemes, doncs crec que no ha reeixit. Jo crec que ha creat bastant, potser alguna cosa ha solucionat, però ha creat bastants més problemes dels que teníem abans. El tema de la naturalesa mai havia estat pacífica, però sí que, diguem-ne, inicialment es parlava de que podien ser entitats locals, tot i que, com m'ha dit
ja diverses vegades Carmen Alonso amb alguns escrits, mai s'havia arribat a donar el pas de dir que fossin entitats locals, com a mínim a la legislació catalana. Es deia que eren entitats de caràcter local. Bueno, era un matís, però sí que és cert que, com a mínim, fins a l'Arsal s'havia pogut, diguem-ne, defensar amb certa solvència que eren entitats locals. A partir de l'Arsal ja no. Aleshores, s'ha posat de manifest, o s'ha, diguem-ne, fet èmfasi amb la seva naturalesa de personificació instrumental i, per tant, ja deixen de pertànyer a aquest bloc d'ens locals, que, de fet, des del punt de vista de dret positiu, des del text refós del 75, ja no hi eren, en tot cas era una creació doctrinal, per tant, sí que des de l'Arsal i tota la normativa posterior ja no es pot defensar que sigui una entitat local, sinó que és una personificació instrumental. Per tant, bueno, doncs això, una entitat pública, sí, sotmesa a aquesta vinculació especial, no és tant dependència, dependents són els organismes autònoms, els consorcis en tot cas són entitats vinculades a les administracions matrius, mitjançant, per altra banda, aquesta figura de l'ascripció, que és el centre de la... He quedat abans amb ganes de comentar amb Carmen Alonso. El terme ascripció és un terme polisèmic. Serveix pel tema del patrimoni, serveix pel tema del personal, serveix pel tema dels consorcis. Potser algun dia hauríem de parlar, analitzar el terme ascripció i totes les seves, diguem, funcionalitats, que són moltes. El que sí que és cert és que ja no és entitat local, és personificació instrumental, és una administració pública. I això, des del punt de vista del seu funcionament, diguem-ne que és un dels aspectes positius. No vull ser que sigui ben crític, però sí que és cert que el fet que la qualifiqui com a administració pública, article 22A i apartat 3 de la llei de règim jurídic, bueno, pues, diguem-ne, és important per tota la càrrega que hi ha darrere. Perquè si no, a vegades els consorcis quedaven una mica imprecisos. No, escolti, és una administració pública. Personificació instrumental, entitat derivada, d'acord, però administració pública. També la llei de contractes, als seus efectes, ho qualifica, però que la llei de règim jurídic els qualifiqui d'administració pública li dona una transcendència especial. Quan el règim jurídic, el règim jurídic és un dels aspectes, diguem-ne, que després tractaré més endavant, la llei de règim jurídic, la 40, diu que regeixen per aquesta llei, per la normativa autonòmica de desplegament i pels seus estatuts, fa una referència també a la regulació del Codi Civil sobre la societat civil i en el seu defecte fins i tot el text de societats de capital i després tota aquesta munió de normes que encara estan a la llei de bases, 57 disposicions addicionals, a l'Arsal. L'Arsal va modificar diverses lleis però també tenia uns preceptes autònoms de manera que en una part ja va esgotar la seva finalitat en modificar la llei 3092 o el text refós del 2004, etcètera, però conserva encara algunes normes pròpies, com aquestes dues disposicions addicionals 13a i 14a, i per tant forma part del seu règim jurídic. La llei 40 diu que aquestes normes locals i de l'Arsal tenen caràcter supletori. Entre els autors que ho han estudiat i que estan esmentats a la bibliografia, Panizo diu que efectivament aquí hi ha una confusió entre la relació de norma especial i norma general. Aquestes normes són normes especials. La legislació general, per altra banda bàsica, està a la llei de bases, no és tant una relació de supletorietat com una relació d'especialitat. A Catalunya, la normativa que hi havia abans, amb la mesura en què no suposi a la bàsica, pues, es manté vigent. El tema dels estatuts, efectivament, la llei 40, que és la legislació bàsica, fa una enumeració dels aspectes que han de regular aquests estatuts, els lògics, la seu, objecte, fins i funcions. Després, com una manifestació més de l'obsessió que tenia l'Arsal per tot l'aspecte econòmico-financer de l'àmbit dels ens locals, obsessió que després la realitat va posar de manifest que era injustificada, perquè cal recordar que des del 2012... de dir, fins i tot un any abans de l'entrada en vigor de l'Arsal, dos anys, per ser precisos, el conjunt del subsistema local té superàvit amb els seus comptes, òbviament a nivell global. Potser hi havia algun municipi, significadament Madrid, que tenia, l'Ajuntament de Madrid tenia el 50% del dèficit local, però el subsistema local, els ens locals sempre havien, en aquest sentit, es van comportar molt més disciplinats que l'administració general de l'Estat o l'administració de les comunitats autònomes, que tenien un dèficit molt per sobre, fins i tot dels estructurals que preveu la legislació pressupostària. Però certament l'Arsal tenia aquesta
obsessió pels contes locals i entre les seves manifestacions, una era també precisament el tema de que els estatuts s'haurien d'incloure obligatòriament clauses que limitin les activitats de les entitats consorciades quan incompleixin els compromisos de finançament les entitats que en formen part. D'acord, doncs es posen aquestes clàusules de manera que si els que en formen part no aporten això, bueno, doncs el consorci, diguem-ne, reduirà la seva activitat, si més no per acompassar-la a les seves possibilitats de finançament. Sembla correcte. No tan correcta és la disposició addicional desena d'aquesta llei, que està una mica, diguem-ne, amagada i que prescriu el següent. Quan les administracions o els seus organismes vinculats o dependents siguin membres d'un consorci, diu, no estan obligats a efectuar l'aportació del fons patrimonial o finançament al qual s'hagin compromès per l'exercici corrent si algun dels membres del consorci no ha efectuat la totalitat de les seves aportacions diàries corresponents a exercicis anteriors a les quals estiguin obligats. Aquest és un precepte inèdit. Jo crec que és impropi d'un text normatiu habilitar legalment a incomplir els compromisos sota el pretext de que un ja no ha complert. Clar, si un comença i els altres ho fan, doncs efectivament el consorci mor per inanició. I això és una ironia perquè, clar, el consorci té darrere personal que presta els seus serveis i serveis els quals s'han d'omplir. Per tant, aquesta clàusula em sembla del tot desafortunada, però certament hi és. L'altra era més prudent, reduïen les activitats, aquí senzillament diu, bueno, com que hi hagi un que no pagui, la resta poden deixar de fer-ho. I això és referit, ja dic, a les aportacions. Altres previsions són sobre els òrgans de govern, la composició, funcionament, etc., i les causes de dissolució. No és exhaustiva aquesta previsió. En tot cas, aquí us faig la referència d'altres aspectes que estan, diguem-ne, triats o entresecats del que preveu el ROAS, els estatuts, amb la mesura d'allò que siguin el més amplis possible. El tema dels estatuts és un equilibri difícil, de manera que han de ser lo suficientment precisos com perquè serveixin per resoldre els dubtes, però també generals perquè puguin aguantar, diguem-ne, el devenir, diguem-ne, normal, i diversos governs i, a més, participació de diverses entitats. Per tant, aquest equilibri no és fàcil. Trobar el punt d'equilibri entre la precisió i la vocació de norma que té, en tot cas, hi ha diverses tècniques, i bueno, aquí ja estan citats estatuts, i bueno, ja, segur que ja el coneixeu, el CIDO, el cercador d'informació i documentació oficial de la Diputació. Teniu allà un monstruari de tots els estatuts de consorcis de Catalunya, les quatre províncies, i d'allà podeu treure, diguem-ne, referències significatives. També les referències a les potestats, que és molt important, s'han de consignar, ho diu la llei 26, i és molt necessari perquè, com que no són entitats locals, no els hi és d'aplicació directament l'article 4 de la llei de bases o el 8 de la llei del text refós, i en tot cas s'ha de precisar quines potestats tenen perquè es pugui defensar que efectivament les poden exercir. Bé, aquí hi ha una referència al conveni. La llei 40 va establir la necessitat de que, com a caràcter previ, es formalitzi un conveni. Res a objectar, és bastant assenyat el fet de que, bueno, doncs efectivament les administracions que es volen consorciar, bueno, doncs que aleshores formalitzin un conveni amb caràcter previ. Una altra qüestió és si ja té caràcter constitutiu el conveni o si efectivament són els estatuts quan s'aproven i es publiquen, com a mínim a l'àmbit local. Jo crec que és efectivament aquesta l'opció. Hagin estat aprovats els estatuts i que s'hagin publicat, aleshores ja és norma que ha entrat en vigor i que efectivament, diguem-ne, hi hagi la sessió constitutiva, aleshores, diguem-ne, ja ha nascut efectivament el consorci. Quan és les limitacions, que és un tema molt important, que té a veure també amb les descripcions, però també amb caràcter general, cal recordar, bueno, doncs efectivament, que des de la perspectiva individual de cada entitat local ja regeix aquesta limitació quan l'ens local estigui sota un pla econòmic, financer o d'ajust. Naturalment, amb la mesura en què aquestes realitats siguin vigents, és a dir, i mentrestant les regles fiscals, diguem-ne, es mantinguin. Hem passat aquests anys, anava a dir sortosament, no, però no s'han aplicat les regles fiscals perquè hem tingut una pandèmia, perquè han tingut les seves conseqüències, o sigui que de sortosament res,
En qualsevol cas, el que sí és cert és que no han regit les regles fiscals. Aquesta norma no ha tingut efectivitat, però si ja és previsible, com sembla ser, que a partir de l'any 2024 ja tornaran a regir aquestes regles fiscals, doncs tornarà a regir aquesta, diguem-ne, prohibició de que qui tingui un pla econòmic i financer o un pla d'ajust no es pot, diguem-ne, incorporar a un consorci. Després en tenim, abans s'ha fet referència també, la constitució d'un consorci ha de millorar l'eficiència de la gestió pública, ha d'eliminar duplicitats administratives i complir. L'última és innecessària perquè, òbviament, sempre s'ha de complir amb la legislació, sigui la pressupostària o la que sigui. Però les dues primeres són dues afirmacions que, efectivament, s'han d'acreditar. I a l'expedient s'ha d'intentar defensar que es millora l'eficiència de la gestió pública, que s'han d'eliminar les duplicitats administratives, cosa que és diferent, perquè naixerà una nova entitat. Per tant, eliminar duplicitats és difícil de defensar. En tot cas, es pot dir que, bueno, que alguns serveis dels que prestaven les matrius, doncs aleshores es deixarà de prestar, però també s'ha de pronunciar sobre això. Aquesta regla, aquesta exigència en la tramitació parlamentària, estava el projecte de llei de l'Arsal, va desaparèixer al Congrés, perquè es va posar de manifest que era excessiu, però el Senat la van tornar a incorporar i per això està encara a la regulació primer de la llei 30 i després va passar a la... la llei de bases. Després hi ha una afirmació bastant contundent en el sentit de que el consorci només pot tenir lloc quan la cooperació no es pugui formalitzar a través d'un conveni. I sembla que en termes d'eficiència econòmica permeti una assignació més eficient dels recursos econòmics. Defensar que no es pot, diguem-ne, formalitzar un conveni és difícil, perquè jo sóc del parer, tenim exemples per Fluvial del Besòs, per exemple, de què el que pots fer amb un consorci ho pots fer amb un conveni. Per tant, és això que el legislador obliga a les entitats a justificar aspectes que a vegades són molt difícils de justificar. No? Aleshores, aquesta és una de les exigències més que s'estableixen. Que el consorci no posi en risc la sostenibilitat financera, el conjunt de l'entitat local i... aquesta última és especialment, diguem-ne, gravosa, que no pot demandar més recursos dels previstos inicialment. Sembla ser, el consorci s'inicia i aleshores, pues, amb els recursos que té, ja ha de per vida. No? Clar, i moltes vegades m'han fet aquesta pregunta. Sembla lògic que no pot demandar més recursos dels previstos inicialment si continua fent el mateix. Òbviament, si se li ampliessin les seves, diguem-ne, competències o fins i tot, no ja qualitativament, sinó quantitativament, crec que es podia defensar aquesta realitat. Com veieu, l'Arsal el que va tractar és de fixar el màxim d'inconvenients possibles perquè els consorcis poguessin continuar existint. I aleshores es transforma en una mena de contínua tasca de solventar aquests esculls o aquests inconvenients, el fet de crear-los, però també el fet de gestionar-los. Finalment, i això no s'ha d'oblidar, perquè jo crec que és un tema vigent, el consorci no pot participar en ens vinculats o dependents de segon nivell. Aquest era l'apartat tercer de la disposició addicional novena, en el sentit de que no poden participar en les de segon nivell. Aspecte que, des d'un punt de vista general, jo crec que hi pot ser lògic, però s'hauria d'haver admès, sempre s'han d'admetre, sempre és convenient, en alguns casos, admetre excepcions, perquè hi posava sempre el cas de LocalRed. LocalRed, un consorci que té, no ho sé, 800 membres, si volia crear una societat, obligava que tots els 800, diguem-ne, formessin part d'aquesta societat. Aleshores, jo crec que aquesta regla, que ho vaig dir fins i tot amb la tramitació parlamentària tan contundent, era excessivament rígida, però es va aprovar tal qual, es manté, i a més és aplicable només a l'àmbit local. Com tantes vegades passa, l'àmbit local té més dificultats del que poden tenir l'autonòmic o l'estatal. El tema de la Constitució, els temes dels tràmits, en tot cas, si surt, ja el parlaria després. La Constitució dels consorcis és una Constitució molt, molt, molt fatigosa, en el sentit de que s'han de fer molts tràmits. Fins i tot, recordant tots els aspectes, hi ha fins i tot una mena d'amenaça de caducitat de 6 mesos si no es constitueix en aquest termini, que realment és una... O sigui, caducitat en un procediment iniciat d'ofici
el cui prodes, no? A qui beneficia, eh? És obvi que perjudica a tots, eh? I que és una mena d'espasa de Damocles que està penjant en aquest sentit. Però ja dic que el tema de la Constitució, si voleu, després en parlarem, però anem passant via amb això. Bé, ultimats aquests tràmits, s'hauran de publicar els estatuts, s'haurà d'inscriure el Consorci en el Registre d'Entitats Locals de Catalunya i també amb el de l'Inventario General, que està regulat a la Llei de Règim Jurídic, article 83. Ja hem parlat de la seva naturalesa, el tema de que efectivament... No, el tema de la naturalesa local no. Aquí m'estic referint al tema dels estatuts, de què es tracta. Bé, havien defensat que els estatuts efectivament tenien naturalesa reglamentària, entre altres coses perquè, d'acord amb el ROAS, la seva tramitació seguia la trifàsica, aprovació inicial, informació pública, aprovació definitiva, i per tant, si el procediment era el mateix, doncs es podia defensar amb certa solvència aquesta naturalesa. El cert és que la llei catalana, amb una senzilla frase, ho va resoldre. Els estatuts són la norma reguladora dels consorcis. La llei 26/2010, d'aplicació a totes les administracions públiques i també, per tant, a les locals catalanes, ho resol de manera contundent, amb el sentit que parla de norma, i si és norma, l'àmbit local és reglament. El tema de la participació de les entitats jurídico-privades, ja he posat de manifest, no la circunscriu a les entitats sense ànim de lucre. Si consultem els textos catalans, sí, continua mantenint el fet que poden participar entitats privades i afegeix sense ànim de lucre, però la legislació bàsica que està a la llei de base, a la llei 40, perdó, doncs aquesta senzillament diu entitats privades. No és un tema que hagi estat molt comentat, eh? És un tema que figurava a l'avantprojecte, això sí, o sigui, quan va sortir de Consell de Ministres ja figurava aquesta realitat, però revisant el dictamen del Consell d'Estat no diu res. Jo crec que hagués estat bé que hagués fet, si més no, un pronunciament al respecte, però no el fa. De manera que això es va aprovar, la llei 40 es va aprovar sense cap mena d'esmena. Era en temps de majoria absoluta i no es va incloure cap esmena i, per tant, va ser aprovada tal qual estava el projecte de llei. Hi ha un dictamen del... que això cal tenir-ho... es pot coincidir o no, però en tot cas, el Consell de Garanties Estatutàries, quan es va tramitar la llei 26/2010, va dir que si els consorcis tenien un partner o una entitat privada, tot i que havia de ser sense ànim de lucre en aquella època, bueno, pues que li possibilitava de tenir la potestat sancionadora. Jo crec que va ser una prescripció o un parer massa contundent, que hi hagi una entitat sense ànim de lucre i que això contamini el consorci de manera que no pugui tenir potestat sancionadora, sembla una mena de càrrega excessiva, però el cert és que ho va dir, diguem-ne, el Consell de Garanties Estatutàries el 2010. Clar, ara, amb la realitat de que poden ser entitats sense ànim de lucre i entitats amb ànim de lucre, la qüestió, diguem-ne, si més no, s'ha agreujat. Després en parlarem una mica més també sobre això i l'ànim de lucre i tal, però per mi el principal problema que hi ha quan una entitat privada amb ànim de lucre s'incorpora al consorci és precisament el tema del conflicte d'interessos, perquè que una societat estigui dintre del consorci, per què estarà, no? No, és que no té cap mena de veure amb la finalitat, però si no té que veure amb la finalitat, què hi fa, no? I si té que veure, això pot plantejar un conflicte d'interessos, que com bé sabeu, el tema del conflicte d'interessos està absolutament d'actualitat en relació amb les DACI i en relació amb la transparència i en relació amb totes aquestes normatives que estan vinculades amb els fons Next Generation i tot el que li envolta. Bueno, pues aquí tenim un aspecte que, curiosament, bueno, els consorcis són un dels instruments de col·laboració público-privada que el Real Decret 36/2020 incorpora precisament per la gestió d'aquests fons. Bé, l'element, doncs, per reflexionar al respecte. Bé, tot aquest, jo crec que aquesta introducció serveix per centrar-nos amb els consorcis i ara, diguem-ne, aprofundirem més amb el que és el règim d'adscripció, concretament, diguem-ne, el cor de la ponència. Començo per la regulació actual. La regulació actual, el règim d'adscripció, diu els estatuts de cada consorci han de determinar l'administració pública a la qual està escrit. Els estatuts ho han de dir. Criteris ordenats per prioritat i referits a la situació el primer dia de l'exercici pressupostari, el consorci queda escrit en cada exercici pressupostari i per aquest període pressupostari,
a l'administració pública que, llavors, tenim tots aquests. Direu, a què respon el color diferent? Bueno, respon bàsicament a que són molts criteris i que potser hagués estat millor que fossin menys o com a mínim que els agrupem en funció de la seva finalitat intrínseca o del seu sentit. Les tres, de la A a la E, majoria de vots en els òrgans de govern, facultats per nomenar i destituir la majoria de membres d'òrgans executius, el mateix al personal directiu, o si hi ha alguna disposició sobre l'activitat del consorci, o si pot, les facultats per nomenar i destituir la majoria dels membres de l'òrgan de govern. La F i la G tenen el contingut més econòmic, financin més d'un 50%, o si més no, el seu defecte en mesura més gran de l'activitat o que tingui un percentatge més gran de participació en el fons patrimonial. I finalment, tingui un nombre d'habitants o una extensió territorial en funció de si el servei que presta està adreçat a les persones, nombre d'habitants, o desenvolupament d'actuacions sobre el territori. La relació amb la llei, aquesta és la regulació de la llei 40. La regulació de la llei 30-92, hi ha alguns matisos diferenciadors, però bàsicament és la mateixa. Fins i tot hi ha una errata a la llei 40, que la llei 30 no hi era. Concretament, aquesta clausa, a la lletra F, deia, la 30-92, financia en más de un 50% o, en su defecto, en mayor medida la actividad desarrollada por el consorcio. Actualment falta la O, ho dic per quan, aquí l'he posat perquè es veiés, però si lleu a la llei 40 no hi és aquesta O, òbviament, perquè va ser una errata que no es va corregir en la tramitació parlamentària. Bé, tots aquests criteris es poden reconduir, i amb això salvar una mica de les crítiques que es van formular, bàsicament a tres. Alfredo Galán és el que va defensar aquesta tesi. Els tres primers, o sigui, de la A fins a la E, l'administració que tingui el comandament o el control efectiu sobre el consorci. Lletres F i G, l'aportació econòmica majoritària, o la lletra H, com us he posat de manifest, els criteris de grandària professional o territorial. Fins i tot, el Tribunal Constitucional el redueix a dos. Dice, los criterios de prioridad anunciados se reducen esencialmente a dos. La administración de adscripción es ser la dominante, el criteri d'administració dominant. Després veurem quin és l'abast d'aquesta dominació. Però efectivament, la que exerceix aquest control, o l'última, la que tingui major tamany en termes poblacionals o territorials. Bé, aquests eren els criteris. Ara anem a veure les possibilitats respecte de la condició d'administració d'adscripció, és a dir, quines poden ser les administracions d'adscripció. En qualsevol cas, el que està clar és que tots els consorcis han d'estar adscrits. Després veurem les raons i fins i tot les raons més o menys confesses o confessades que hi ha respecte d'això. Però tots els consorcis han d'estar adscrits. L'aspecte subjectiu, és a dir, quan es pot ser administració d'adscripció, el 120, apartat 1, diu que ha de produir-se a una administració pública. Per tant, això no permet a una agrupació d'administracions, exclou com a destinatàries les entitats de dret privat vinculades o dependents, com es parlava abans al cas de les societats o les fundacions, i tampoc les universitats públiques, perquè estranyament les universitats públiques no tenen la consideració d'administració pública a nivell del règim jurídic del sector públic, de la llei 40. Recentment, precisament, Gabriel Capilla ha publicat un article en què hi ha una sentència del Suprem que, diguem-ne, parla de la seva consideració d'administració pública, o potser, més concretament, de l'aplicació de les normes sobre administració pública, però el cert és que els articles 2.2 i 2.3 deixen fora les universitats públiques. Jo crec que això és un efecte no volgut, i concretament hi ha la referència de la UNED i els seus consorcis de centres associats, que és un cas que segueixo també per la meva, diguem-ne, carència amb la UNED, jo soc exalumne també de la UNED, i aquests centres associats estan adscrits a la UNED, que és una universitat pública. Bé, jo celebro que estiguin adscrits perquè és lògic, el que no acabo d'entendre és com és possible, diguem-ne, que ho siguin amb aquesta prohibició de la llei que, repeteixo, no em sembla lògica, però el cert és que queden fora d'aquesta consideració.
Deixa fora també, naturalment, les entitats privades, no les podria, diguem-ne, excloure. En el sentit que estarà adscrit a una administració pública i afegeix que el consorci no tindrà ànimo de lucro. Això és una afirmació més aviat voluntarista. Diu, si participen entitats privades, estarà adscrit a una administració pública i no tindrà ànim de lucre. Bé, doncs no tindrà ànim de lucre perquè, efectivament, la llei ho diu. No... Cosa que no exclou, òbviament, que pugui tenir doncs, ingressos i activitats més o menys econòmiques en termes generals. Assenyalats els criteris, cal recordar la prohibició respecte de les entitats instrumentals locals. Ja l'he avançat, però ara, si més no, el recordo. Recordeu que la disposició addicional novena diu los organismos, entidades, sociedades, consorcios, fundaciones, tal, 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 vinculados o dependientes, no podrán constituir, participar en la constitución ni adquirir nuevos entes de cualquier tipología, independientemente de su clasificación sectorial en términos de contabilidad nacional. Un pot, diguem-ne, qüestionar aquesta afirmació, però el cert és que està, i està a disposició addicional novena de la llei de bases i crec que és vigent. Aleshores, certament, limita doncs això, organismes i entre d'ells els consorcis, participar en altres organismes autònoms, societats, etc., en aquests termes. Per tant, el normal és que el consorci estigui normalment adscrit a una administració territorial, tot i que pot estar, ja sabem, municipi, província, illa, també el cas de les comarques i també les àrees metropolitanes o en el cas de Catalunya, comarques i àrees metropolitanes tenen la condició d'administració local territorial. També podrien estar, en principi, adscrits a un ens local, seria el cas de les mancomunitats. Bé, aprofundint una mica, perquè al final, si tens que buscar conseqüències, i si més no, solucions i vies de gestió, tens que aprofundir en quina és la gènesi d'aquesta figura de l'adscripció. Sobre aquesta mesura obligatòria d'adscripció dels consorcis, diguem-ne que hi ha consens entre la doctrina i els diversos autors que han estudiat sobre les seves raons. Les seves raons, la primera, determinar el règim jurídic que atén més aviat a la seva finalitat, definir el règim jurídic. Fa molts anys recordo que hi havia estatuts en els quals hi participava no sé, un ens local, la Diputació, l'Ajuntament i la Generalitat, i aleshores el règim jurídic doncs era un règim jurídic per acumulació. Se li aplicava la legislació local i la llei de procediment, la 1389 de la Generalitat. Me recordo que jo deia, escolta'm, no pot ser, o apliquem una o apliquem l'altra, però no les dues. Certament això posava manifest que hi havia una incertesa quan el règim jurídic. El règim jurídic és una de les raons, la clarificació del règim jurídic és una de les raons per les quals s'estableix aquesta figura de l'adscripció. I la segona, l'he posat de manifest, aquesta preocupació pel control econòmico-financer, que obeeix l'aspecte causal. Té una major rellevància, sens dubte. A l'arrel de tot això, doncs, efectivament, està la crisi econòmica del 2018 i les seves conseqüències i el fet de que es va modificar la Constitució amb la introducció del principi d'estabilitat pressupostària i es van aprovar, primer el 2002, ara ja el 2012, aquesta llei orgànica d'estabilitat pressupostària i societat financera. De manera que el factor desencadenant va ser clarificar els aspectes derivats de la responsabilitat de les administracions públiques que estableix aquesta llei orgànica. Aquesta llei orgànica diu que, escolti'm, les administracions seran responsables de les seves actuacions bàsicament perquè el Regne d'Espanya, quan hagi de fer front a les responsabilitats que se li puguin exigir, doncs, per exemple, en relació amb els fons FEDER o amb el que sigui de la Comunitat Europea, de la Unió Europea, doncs que quedi identificat i que no sigui l'administració general de l'Estat. Això bàsicament ho fa l'administració general de l'Estat perquè no sigui ella la que hagi de respondre sempre pels incompliments d'acord amb els seus, però no ni de l'àmbit estat, ni de l'àmbit local, ni de l'àmbit autonòmic. I això és el que explica que l'aplicació d'aquest principi portés a aclarir el règim d'imputació dels consorcis, perquè fins aquell moment eren una mena d'entitats que no tenien una vinculació nítida i clara i precisa, sinó que eren de tots, però que no quedava clar si responia. Aleshores, amb l'adscripció quedarà clar
amb qui, diguem-ne, estan vinculats. De manera que, efectivament, l'administració d'adscripció passa a exercir un paper doble. Per una banda, té el control econòmic o financer, certament, però, a més, passa a ser també la responsable asseguradora del principi i la receptora de les seves possibles conseqüències. De fet, ja ho ha posat de manifest clarament Alonso quan ha parlat, efectivament, de que el de l'adscripció no és, diguem-ne, apetit per ningú, més aviat s'intenta, bueno, s'intenta o no hi ha especial ànim de que quedin escrites. Si queden escrites, diguem-ne, és perquè no hi ha altre remei, no? Però com a aplicació d'aquelles regles. Resultat, per tant, de tot això és que l'adscripció és, sens dubte, una càrrega. Una càrrega legalment imposada, perquè més enllà d'aquestes caracteritzacions, com parlava el Tribunal Constitucional, dominante o majoritària, el cert és que té el paper de controladora i responsable de garanteix que la legislació li ha atribuït respecte d'aquests consorcis. A l'àmbit local, que és el que estem analitzant, aquesta inscripció generalitzada de consorcis locals, administracions locals territorials, ha permès a l'Administració General del Estat, a l'AGE, i concretament al Ministeri d'Hisenda, reduir l'univers d'interlocució i assegurar-se el subministrament d'informació. El Ministeri d'Hisenda ja no s'ha d'adreçar als 300 consorcis que hi ha a Catalunya o als 900 que hi ha en el conjunt de l'Estat, sinó que s'adreça a les administracions territorials, que per altra banda ja s'hi ha d'adreçar normalment, i aleshores ha reduït aquest univers i s'ha garantit aquest subministrament d'informació. Tenir garantit l'exercici de les funcions de control derivades d'aquest paper, que no és polític o institucional, o sigui, òbviament no hi ha un domini polític, sinó que el que hi ha és un exercici econòmic-administratiu d'aquestes funcions per les intervencions locals que resten obligades, diguem-ne, a transmetre tota aquesta informació amb la càrrega que això suposa, perquè efectivament és una càrrega en tots els sentits, en el sentit d'incontrol i en el sentit també de facilitar aquesta intervenció. Aquí teniu una reflexió de Flores, que és el secretari de l'Ajuntament de Sevilla, que vindrà també a aquests cursos, en què ho explica de manera molt precisa tot el tema de la responsabilitat i com, per fer front a aquesta responsabilitat dels consorcis, es va optar per aquesta inscripció a les administracions locals territorials, preeminentment, i així tenir cobert o tancat el cercle de la responsabilitat. Això s'ha fet, com bé sabeu, amb el Real Decret 427-2017, que és el del control intern. Bé, es va plantejar el tema de la constitucionalització d'aquesta inscripció i, sobretot, també, quin era l'abast del règim jurídic, quin era l'abast quan el règim jurídic d'aquesta inscripció. Es van plantejar, com sabeu, l'Arsal va tenir el dubtós privilegi o dubtós mèrit d'aplegar un nombre bastant elevat de recursos d'inconstitucionalitat, de parlaments autonòmics, de governs autonòmics i fins i tot també del món local, liderats per l'Ajuntament de Barcelona. Aleshores, entre les diverses sentències que es van produir, hi ha una que tracta el tema aquest, pel que fa a l'Arsal, però també, i això és important, pel que fa al règim jurídic del sector públic. Aleshores, quan aquest darrer va precisar l'abast del règim jurídic a què s'havien de subjectar els consorcis, en el sentit de que és el de l'administració d'adscripció, si bé limitat el règim de personal, article 121, el règim pressupostari, el de comptabilitat, control econòmic i patrimonial. Va haver una, diguem-ne, discussió doctrinal a si el tema era que el fet d'estar adscrit a una administració, per cas municipal, determinava que la totalitat del règim jurídic havia de ser el local, o dit d'altra manera, si estava adscrita a l'administració de la Generalitat, la totalitat del règim jurídic havia de ser el de la Generalitat o no. Van haver tota una discussió, els companys Toscano, Galán, etcètera, uns deien que havia de ser tot, uns altres deien que havia de ser només una part. El cert és que el Constitucional ho ha resolt. Ho ha resolt i, per tant, quan ha parlat del Constitucional, tots ens hem d'aquietar. Digo, los términos en que se regula esta obligación de inscripción y sus consecuencias jurídicas son menos detallados de lo que da a entender el gobierno autonómico recurrente, la Generalitat, que havia, diguem-ne, impugnat en el sentit que era la totalitat. Diu, no. La legislación autonómica y los propios estatutos consorciales pueden decidir cuál
es el régimen jurídico de los consorcios en todo lo no regulado por la disposición controvertida, lo que incluye buena parte de su organización y funcionamiento. La disposición controvertida no establece por sí un concreto régimen sobre presupuestos, no establece por sí, establece, aquí ya sabemos que ya sobra un no, establece por sí un concreto régimen sobre presupuestos, contabilidad, control y personal, que pudiera llegar a invadir la competencia de las comunidades autónomas respecto, no, o sigui, el que está dient, potser amb una mica de frase complicada, és que es circunscriu només aquests aspectes. Presupuestos, contabilidad, control y personal, y que la resta, organización de sus servicios, la legislació autonòmica i els estatuts poden, diguem-ne, regular. Després, aquesta és una sentència del 2017, 93-2017, després a la 132-2018, diguem-ne, confirma aquesta constitucionalitat d'aquests preceptes i també del 81-3, que havia estat al·ludit també per defensar aquesta tesi. Per tant, principi general. Principi general és que només el règim d'aquests aspectes, diguem-ne, és el regulat en relació a l'administració d'inscripció. Per tant, la resta de règim d'aspectes del règim jurídic podien ser objecte de la legislació autonòmica i dels estatuts. Més possibilitat li veig als estatuts. Potser la legislació autonòmica, alguna de les posteriors a la Barçal o a la llei 40, podia haver precisat aquests aspectes. En particular, i en relació amb el que us deia, no és el cas de Catalunya, que jo sàpiga, però sí en altres parts d'Espanya, quan vaig fer aquella anàlisi em vaig trobar amb un supòsit que jo anomeno els consorcis complexos. Són consorcis que exerceixen competències locals amb una participació majoritària dins d'aquesta condició, tot i que estan escrits a una comunitat autònoma o l'administració general de l'Estat. En ser aquesta, l'administració que considerades aïlladament les entitats consorciades té més preponderància. És a dir, concretament aquí teniu dos casos, el Consorci de les Vies Verdes de la regió de Múrcia o el Consorci de la Gestió de Residus Sòlidos Astúries de Cogersa, que tenen doncs, bueno, 20-25 municipis, que els quals sumarien el 80% de les entitats, però que tenen un 20% de la unitat autònoma, i com que l'aplicació dels criteris prima el que sigui el primus inter pares, doncs estan escrits a la comunitat autònoma, en aquest cas d'Astúries. Aquí vaig tenir la sort de, bueno, la sort de poder parlar amb el secretari, em va parlar efectivament que era, bueno, la frase que va utilitzar era, és un terme castellà, és un sindiós. Sí, perquè clar, era un consorci local que regia per la legislació pressupostària de la comunitat autònoma, absolutament diferenciada per la legislació de personal de la comunitat autònoma, i aleshores tota la vida havíem sigut entitat local, però ara, clar, com la comunitat autònoma tiene, no sé si el 10 o el 15, aïlladament més que la resta, tot i que la resta sumessin el 80 o el 85%, doncs estava escrit a l'administració autonòmica. Aquests consorcis, li vaig dir, com ho seguís? I dice, bueno, aquí seguimos reuniéndonos com ho hem fet tota la vida, o sigui, funcionari d'administració local, d'habitat nacional, o els seus delegats, o qui sigui, tal, i amb la norma de la legislació local, dice, que és a lo que estan acostumbrados los miembros, los concejales, etcètera, jo mismo i tal. Per tant, aquest cas, eventualment, és possible des del punt de vista jurídic, perquè el règim jurídic de funcionament no està dintre de les previsions que imperativament estableix la llei 40-2015. En qualsevol cas, si ni la legislació autonòmica ni els estatuts han assumit aquesta funció, aleshores sí, serà aplicable al règim jurídic íntegre de l'administració d'inscripció. La legislació contempla el canvi d'inscripció. Fins i tot un moment ha sortit abans. Contempla la hipòtesi que el consorci canviï d'inscripció i ho fa en els termes següents. Diu, en aplicació dels criteris ordenats per la prioritat assenyalada i referit a la situació el primer dia de l'exercici pressupostari, el consorci, diu, quedarà adscrit en cada exercici pressupostari per tot aquest període a l'administració pública que resulti de l'aplicació d'aquells criteris. A veure, tot i l'amplitud d'aquesta configuració, des de l'experiència, crec que es tracta d'una eventualitat poc probable. I fins i tot afegir que inconvenient, per les conseqüències que comporta el canvi d'adscripció, referit sobretot si passa del local a l'autonòmic o a l'administració general de l'Estat. És difícil
Jo crec que la redacció d'això denota poca experiència amb els consorcis, perquè tot el tràmit de modificació dels estatuts consumeix un exercici pressupostari. O sigui que aleshores, la previsió aquesta hipotètica que es fa el 2013 d'aquest canvi continu, poca realitat tenia. Aleshores, jo crec que els serveis se'n ressentirien, i altres aspectes també, però sí que és cert que la possibilitat hi és, i òbviament hi és, i si en un moment donat s'ha de canviar, doncs es canvia, però amb una vocació de manteniment. Clar, diu, el canvi d'inscripció comporta la modificació dels estatuts en un termini no superior a 6 mesos, comptats des de l'inici de l'exercici pressupostari següent a aquell en què es va produir el canvi d'inscripció. Vol dir que si es fa en un exercici, 2022, ha de començar en els 6 mesos de l'exercici següent, 2023. Per tant, aquí ja ha saltat l'any, per molt que digui la pròpia llei. Aquí us deia aquesta reflexió, no?, que l'automatisme que la llei tributeja a l'aplicació d'aquests criteris no ha d'impedir que les entitats participants acordin i adoptin mesures oportunes per assegurar l'estabilitat del consorci. Mesures que passen per mantenir l'inscripció a la mateixa administració i evitar que entri una mena de carrusel institucional que vagi passant d'un cantó a l'altre, amb les conseqüències que això portaria, si més no, pel règim jurídic, entre altres, del personal, que tampoc crec que... Després parlarem del personal, que és l'aspecte més complex de tots, però realment seria bastant, com diu un company meu, delirant aquest canvi de règim jurídic. Certament, els que estiguessin ja l'any 2014, l'adjudicació que es va produir dels consorcis a les administracions territorials, va ser aquesta adjudicació sense resolució, és un cas realment estrany, jo diria que fins i tot increïble, per part del Ministeri d'Hacienda, que no hi hagués una resolució mitjançant la qual s'assigna, doncs, el consorci que sigui a la Diputació de Barcelona o al Consell Comarcal del Montsià o a la Diputació de Lleida. No, l'adjudicació es produeix virtualment amb una consulta del inventari. Això és un greu dèficit de procediment. Jo crec que alguna vegada que hem intentat canviar i tal, doncs tens que forçar, adreces una petició al Ministeri, no tens resposta, tens que forçar l'acte presumpte, però aleshores anar a una mena de reclamació. Jo crec que nosaltres, als nostres ajuntaments, per qualsevol petició que ens faci la ciutadania o qualsevol dictem una resolució, doncs aquí també hauria d'haver una resolució, si més no, contra la qual poder argumentar, doncs, no estic d'acord que hi hagi aquesta inscripció, hauria de ser amb una altra, o jo no hi estic d'acord, o digui'm quines raons ha fet servir, etc. Bé, dic això a propòsit de que aquestes inscripcions primeres fetes al 2014, 2013-2014, i visualitzades i assabentades de manera ocular per part d'interventors, secretaris, etc., van posar de manifest algunes impropietats. No? El Ministeri d'Hisenda ho havia adjudicat, doncs aquest consorci a tal ajuntament, etc. I aleshores sí que 2014, 2015, 2016 van haver alguns canvis d'inscripció perquè no eren lògics. Aquí us poso de manifest el que es va produir entre la Diputació de Barcelona i el Consell Comarcal del Baix Llobregat a propòsit del consorci de la Colònia Güell. El consorci de la Colònia Güell l'havien adjudicat a la Diputació de Barcelona i era molt més propi que estigués al Consell Comarcal del Baix Llobregat, entre altres coses, perquè la seu està allà, està molt més a prop, i al final, doncs sí, efectivament, es vam posar d'acord per modificar aquesta inscripció, per readscribir-lo, dient el terme. I quina és la manera? Doncs la manera més senzilla és incrementar amb un vot la presència de l'administració a la qual es vol que quedi adscrita i aleshores queda ja resolt. Doncs això porta a aquesta actuació. Ara bé, aquesta seria el nucli bàsic del que seria l'anàlisi de l'inscripció. Ara anirem picotejant una mica en relació amb altres aspectes. Pues, per exemple, en relació amb les competències, organització, funcionament i potestats administratives. En relació amb l'organització, un dels aspectes que va causar, i de fet que causa, més problemes a l'àmbit local, va ser la disposició addicional 12a de la llei de bases, apartats 2 i 4, que després en tornarem a parlar, però ara ja ho llanço,
que és el que obliga a l'administració d'adscripció a classificar tot el seu sector públic. L'administració d'adscripció té que classificar els ens del seu sector públic. És una obligació que està, ja dic, a la disposició addicional dotzena, bàsicament apartats 2 i 4. El que passa és que, a més, diu que els ha de classificar, diu, en tres grups, i que cada 1, 2 i 3, i que l'1, 2 i 3, l'1 pot tenir com a màxim 15 membres, el grup 2 com a màxim 12, el grup 3 com a màxim 9. Tothom dirà, i per què 3 i per què això? Senzillament, mimetisme de la regulació estatal. El Real Decret 451-2012, que és el que regula el sector públic de l'Estat, clar, l'Estat té un nombre important de personificacions, havia tingut doncs, més d'un centenar, etc. I aleshores allà van dir, bueno, doncs, tres grups. I tres grups en 15, 12 i 9. Això, mimèticament, ho col·loquen a l'Arsal i mimèticament s'aplica a l'àmbit local. Clar, aquí el principal problema és que nosaltres teníem a l'àmbit local consorcis que estaven integrats per 20, 25, 30 i més ajuntaments. Bueno, i com concilies la limitació de 15, si estava el grup 1 o 9, amb la representació de més de 13 o 15 o 16 entitats consorciades. Inicialment estava el text refós del 86 una previsió que deia totes les entitats consorciades han de tenir un representant a l'assemblea. Bueno, hi ha una norma legal que t'obligava, per tant, una norma legal i una altra que t'ho prohibia, bueno, doncs aleshores resolia en favor d'això. El text refós es va derogar, l'article del text refós del 86 es va derogar, però afortunadament a Catalunya tenim la llei 26-2010 que torna a dir això, que totes les entitats consorciades han de tenir un representant, que és lògic. Per tant, d'això, diguem-ne que seria una previsió que queda supeditada, subordinada, digueu-li com vulgui, al fet de que constin, siguin consorcis amb més de 15 o els membres que són. Això s'ha d'explicar convenientment, etc. Després ens vam assabentar, explicada informalment, que en realitat el Ministeri d'Hacienda, ho dic en castellà perquè és així com es van respondre, lo que quería es que no se cobrasen asistencias, que solo 12 como máximo cobraran asistencias. Digo, pues es bastante inhabitual que cobren asistencias en los consorcios. Dice, ah, entonces no hay problema. Bueno, no hay problema, póngalo en la ley, o sea, que sean 12 los únicos que cobran asistencias y que puedan ser, pues, los que resulten. De fet, l'àrea metropolitana, encara, com que van ser ells els que li van respondre i després ho vam consultar plegats, bueno, doncs encara continua utilitzant aquesta regla, que com a tal regla no em sembla malament a condició de que l'explicitin, perquè això no hi és. L'única cosa que hi ha és aquesta limitació de 15, 12 i 9. Aleshores, una de les solucions que per mantenir aquesta amb els consorcis, doncs, per exemple, tenien 3, 4 o 5 membres, que per tant no ultrapassaven aquesta xifra, però que sí, en el si dels òrgans de govern hi havia una proporció diferent, perquè clar, no és el mateix l'administració d'adscripció, que acostuma a tenir més membres. Abans, doncs, quan tenien 17 o 18 o 20 membres, doncs, feien un equilibri més o menys, si no proporcional, si en... bueno, doncs, aleshores la solució alternativa és la de que hi hagi un vot ponderat, és a dir, que hi hagi un representant de cadascun, però que tingui, doncs, un tingui 5, l'altre en tingui 3, l'altre en tingui 2, una possibilitat, la del vot ponderat, que està a la legislació catalana des de fa anys, precisament les comissions informatives o també amb el tema de les societats, etc. Bueno, doncs aleshores seria una solució. Aquí, des del punt de vista, vaig passant perquè hem d'arribar al tema de les potestats, aquí no acaba, i arribem al tema del règim de personal, que és el més difícil de tots. I que aquí és quan realment allò de les possibles solucions, diguem-ne, m'assalta, diguem-ne, una certa frustració, perquè els problemes són molts i les solucions són poques. I algunes fins i tot no tenen solució, com a mínim en termes de consens. El que sí que voldria és fer una mica de recordatori d'aquest precepte, perquè ha passat per diverses redaccions. I aleshores, com que ha passat per diverses redaccions, hi ha algunes interpretacions que, diguem-ne, encara ho fan més encofornat.
La primera regulació, que és la que estava a l'Arsal i que entra a la 3092, és la següent. Diu, el personal al servicio de los consorcios podrá ser funcionario laboral procedente exclusivamente, si diu exclusivamente el podrá, és una mica inconvenient, però és igual, podrá ser funcionario exclusivamente, deia, de una reasignación de puestos de trabajo de las administraciones participantes. Su régimen jurídico es la administración pública de inscripción y sus retribuciones en ningún caso podrán superar las establecidas para puestos de trabajo equivalentes en aquella. O sigui, la primera redacció del precepte només contemplava una possibilitat, i és que el personal que anés als consorcis fos readscrit, i a més no parlava del personal, sinó dels puestos de treball. Una objectivització, jo crec, excessiva. No, readscriu el puesto de treball i com hi ha una persona, pues, també se va hacia allà. Bueno, aquesta era la primera redacció, que va durar des del 92, més o menys, fins al 2015, al 2017, que va entrar en vigor la nova llei. La següent redacció del 121 de la llei de règim jurídic, diu el personal, poso en català, pot ser funcionari laboral i ha de procedir exclusivament de les administracions participants. Aquí ja ha atinat una mica més, perquè ha dit que és el personal, ja no parla únicament de llocs de treball. Això manté igual, règim jurídic de l'administració de descripció i no podem superar les establertes pels llocs de treball equivalents. Diu, excepcionalment, això s'afegeix, quan no sigui possible disposar de personal procedent de les administracions participants en el consorci, tenint en compte la singularitat de les funcions que ha d'exercir, una frase extremadament llarga, el Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques, que aleshores tenia administracions públiques, o l'òrgan competent de l'administració a la qual s'adscrigui el consorci, pot autoritzar, diu, la contractació directa de personal per part del consorci per a l'exercici de les funcions esmentades. A veure, aquesta frase, quan no sigui possible disposar de personal procedent de les administracions participants, té darrere encara aquella idea de la readscripció de llocs de treball. I diu, bueno, quan jo no pugui enviar, diguem-ne. Però el que passa és que ja ha canviat, perquè aquí el que deia és que pot ser funcionari laboral i ha de procedir exclusivament de les administracions participants. Per això nosaltres, ja des del principi de l'any, nosaltres vull dir a la Diputació, bueno, i això també ho he escrit, des del primer moment vam dir, escolta'm, a veure, per afirmar que no serà possible, jo tinc que constatar-ho. I per tant, tinc que fer una convocatòria entre el personal d'aquí, per aleshores dir, sí, sí, és que no hi ha ningú. I aleshores, si em queda deserta, com que no hi ha ningú, si més no es pot acudir. Quan diu la contractació directa, és obvi que és una imprecisió. El que està dient és que pugui contractar el consorci. No és que pugui fer una contractació directa, que és incompatible amb els principis constitucionals, com tothom sap, sense més comentari. Sobre això és important recordar que el Tribunal Constitucional, quan va adjudicar aquest precepte, que també ho va fer, fa unes afirmacions molt contundents, en el sentit de que aquest article responde també a finalitats d'eficiència i estabilitat pressupostària. Quiere evitar en lo posible que la creación de consorcios suponga contrataciones innecesarias de personal que aumente el gasto público con riesgo de desequilibrio de las balanzas públicas. No establece ya un régimen rígido o cerrado, ahora ya ho diu després amb la llei 40, que prohíba la contratación de personal externo a las administraciones. Exige solo que la contratación tenga lugar cuando no resulte posible contar con personal procedente de las administraciones participantes en el consorcio de atención a la singularidad de las funciones de desempeño. O sigui, el constitucional el que va posar de manifest, cosa per altra banda bastant evident, és que bueno, l'Arsal en el seu moment i la llei 40 el que volien era optimitzar els recursos humans de les administracions matriu de manera que bueno, pues, quedés, diguem-ne, circunscrit inicialment a aquestes administracions l'aportació de personal. I torno a dir, aquí surt allò de personal funcionari o laboral. Bé, el precepte, ara, amb la redacció introduïda amb la Llei General de Pressupostos, entrada en vigor pues, fa un mes escàs, es manté tot igual, i l'única cosa és aquesta negreta que he posat amb el sentit de que, diu, quan no resulta possible contar con personal procedente, o quan, diu, tras un anuncio público convocatoria para la cobertura de un puesto de trabajo restringido a las administraciones consorciadas, no fuera posible cubrir dicho puesto, és a dir, la hipòtesi que ja havien contemplat des del primer moment, perquè vostè no pot afirmar que no hi ha personal si no ha fet, diguem-ne, una convocatòria que li constati que efectivament no n'hi ha. Pues aleshores aquí corregeix, dice la contratación de personal por parte del consorcio, ya no utiliza el término de contratación directa, para ejercer funciones
ojo, diu, en los términos previstos en la correspondiente ley de presupuestos generales del Estado. Perquè la llei de pressupostos generals de l'Estat, amb una redacció certament diguem-ne, reservada pels superespecialistes de recursos humans, és una, diguem-ne, s'ha de llegir molt precisament i amb tot un seguit de prevencions al respecte. Ja us anticipo que normalment la llei de pressupostos generals de l'Estat no permetien, o dit d'altra manera, circunscrivia la contractació de personal als consorcis que podien fer-ho, los consorcios que poden contratar personal propi, que són els que gestionaven serveis mínims, no els altres. I per tant, si no gestionava serveis mínims no podies contractar personal, sinó que regia la regla general del sentit del personal que vingui de les administracions consorciades. Si quedava desert o no hi havia, pues, es podia anar a una situació transitòria. Bé, la regulació, al meu entendre, comporta una vinculació amb l'administració matriu i la resta de participants pel que fa, i jo crec que hi ha tres aspectes amb la regulació, la segona i la tercera. La primera era els llocs de treball, que era molt imprecisa. Per una banda, la provisió de personal, llocs de treball de consorci, gairebé absoluta, quan parla d'exclusivament. Personal, funcionari, laboral, de gestiones consorciades. Un mandat normatiu express per optimitzar els recursos humans. Aquesta era la raó, o sigui, la de que, escolti, el personal que hi hagi, si no n'hi ha ja veurem què fem, però com a mínim el personal que hi hagi. I les expectatives, i això jo crec que s'ha de reconèixer pel personal de les administracions consorciades. Clar, com quan s'afirma que procederà de personal funcionari o laboral de les administracions consorciades, bueno, pues, diguem-ne, el personal d'allà, bueno, pues, quan surti la convocatòria igual m'interessa, no sé. Si està a la Generalitat, pues, anar al MENAC, o si està en algun altre lloc, pues, anar a algun dels consorcis, diguem-ne, que li pugui interessar. No parlo de dret, parlo d'expectativa, jo crec que s'ha de ser prudent, però sí que hi ha aquesta expectativa. Per tant, bueno, des de la primera regulació amb la reassignació de llocs de treball fins a la realitat, com us deia, constitueix una excepció als serveis que prestin serveis mínims. Però són aquests els que, durant molts anys, les lleis de pressupostos s'han referit amb ells quan parla de los consorcios que poden contratar personal propi con arreglo a la legislació aplicable. Són aquests els que gestionaven serveis mínims. També hi havia una altra excepció a l'LARSAL, que són els consorcis amb beneficis, etc., que queden fora normalment de l'àmbit local. Aleshores arribem a l'aspecte més difícil de tots. Com conciliar el mandat respecte de funcionaris i laborals amb l'ortodoxia de les plantilles? O sigui, quan hi ha una vacant, què fem? Una primera hipòtesi de solució que la vaig defensar i que, bueno, malauradament no ha rebut el consens era, a veure, diguem-ne, complint el mandat legal, configurar una provisió indistinta de funcionaris o laborals i reflectir-ho amb els estatuts. Aleshores, parlava d'una mena de naturalesa dual de les plantilles, funcionari o laboral, de manera que això és el que complint el mandat, dice, pues, podrà ser funcionari o laboral, bueno, pues, aleshores, diguem-ne, que aquest principi o aquest criteri de la naturalesa dual funcionarial laboral d'aquestes plantilles. Bueno, ja dic que no va reeixir, van dir que no, era una barbaritat, que les places o són funcionàries, o són de funcionaris, o són de laborals. És cert, i fins i tot hi ha algun autor, aquí sí que parla Villoria i Eloisa del Pino, actual presidenta del CSIC, diu que això és irracional, evitando la irracionalidad de ofrecer un mismo puesto del régimen laboral y funcionarial. Jo no sé què és més racional o més irracional. Jo crec que és bastant irracional un sistema públic com el que tenim, que permet que diferents administracions classifiquin uns llocs de funcionaris i uns altres de laborals, o fins i tot ja dintre de, diuen els mallorquins, s'escolmo, seria dintre d'una mateixa administració que uns jocs siguin de funcionaris i uns altres siguin de laboral quan desenvolupen les seves mateixes funcions. Jo crec que aquest és un dels principals llast que tenim en l'àmbit local i especialment amb els consorcis, amb aquesta realitat, perquè després tenim tota la problemàtica de les normes que impedeixen que determinades funcions les facin els laborals.
tenim, per exemple, la, tota aquesta, per posar un exemple, la de l'autenticació de documents electrònics, que la llei 39 reserva exclusivament a personal funcionari, i que l'OC ja ho ha dit, no, només poden ser funcionaris. Bueno, i quan no tens funcionaris, què fas? Clar, és un sistema que ens ha portat a una realitat en què, per una banda, es permet, teòricament, perquè la definició de funcions de laborals és molt escueta, tenir personal laboral, i aleshores, quan el tens, després comences a trobar-te tot un seguit d'inconvenients perquè puguin desenvolupar aquestes funcions. Per tant, aquella primera hipòtesi tenia aquesta. La segona, diguem-ne que és una derivació d'això, que seria que dir, bueno, jo convoco, estava com a funcionari, vale. Si presenta un funcionari o una funcionària, perfecte. Si presenta un laboral, bueno, doncs modifico la plantilla. Aquesta seria, si més no, la solució més ortodoxa, que fins i tot la intervenció doncs la veu una mica més, diguem-ne, possible en contrast amb l'anterior, però, diguem-ne, continua sent, diguem-ne, una solució que enredereix la gestió. L'altre és dir, no, és que la plaça el que sigui, bueno, doncs, si l'encerto l'endevino. Si la plaça era de funcionari, si presenta un laboral no pot anar. Si la plaça era de laboral, si presenta un funcionari no pot anar. I mentrestant s'ha incomplert el mandat que estableix la llei, que és optimitzar els recursos humans, diguem-ne, de les administracions consorciades. Aquesta és la realitat. Anant més enllà, bueno, i si queda deserta, què fem? Tenim dues opcions. Una proposta és que sigui l'administració matriu o altra de les consorciades la que adscrigui, per dir, un funcionari interí, llocs de lletrat, etc., de la bossa que tingui del procés selectiu que en digui. És una possibilitat, s'adscriu al funcionari. L'adscripció és un dels mecanismes previstos a la llei 26-2010. La catalana, que s'aplica també als consorcis. Alternativament, és obvi que s'ha habilitat el consorci perquè pugui contractar d'acord amb els principis de mèrit i capacitat. Però, clar, diu, en los términos de la Ley General de Presupuestos del Estado. Aleshores, si el consorci que no gestiona serveis mínims, diguem-ne, prèvia l'autorització per part de l'administració matriu fa aquesta selecció, estarem amb una selecció d'aquestes problemàtiques, més ara amb tot el Real Decret Llei i la supressió de les figures de el contracte laboral de servei i obra determinat, etc. És una jungla, manifestament inadequades a l'àmbit públic, aquestes figures que estan pensades per l'àmbit privat i per reduir la temporalitat, que per altra banda em sembla una fantàstica opció en l'àmbit privat, però que en l'àmbit públic topa amb totes les dificultats de fer l'oferta pública, etc. Per tant, la Diputació ho hem defensat, i bueno, hi ha recursos humans, diguem-ne, hi ha un cert consens en favor de l'opció A, és a dir, que sigui l'administració matriu la que adscrigui el funcionari interí o funcionari interina, i que després aquesta plaça sortirà oferta pública, etc., i que tindrà aquestes, diguem-ne, possibilitats més efectives de, diguem-ne, tancar el seu procés de selecció i acabar, per altra banda, amb la realitat de la precarietat o la interinitat en l'àmbit públic. Us haig de dir que la nova regulació de la Llei General de Pressupostos del 2023 ja no és la mateixa de 2022. Ja no surt aquella limitació que hi havia l'any 2022. Ara són unes previsions molt més àmplies. Treballo amb personal, però heu tingut ja una sessió de personal, que per cert la he consultat i tal, i jo crec que hi ha una... El que passa és que jo crec que és una mica... d'hora per pronunciar-se. De fet, he consultat el treball aquest que fa aquesta associació d'experts de l'àmbit local i tal, i encara no han posat de manifest el que per mi em sembla que és una diferència substancial i que, no em pronuncio en termes contundents, podria, diguem-ne, alleugeria aquesta limitació que hi havia respecte dels consorcis que no gestionen serveis públics. Bé, em queden 10 minuts... Aniré passant via. Respecte de les funcions públiques, ja he posat de manifest aquesta problemàtica del personal laboral, es deia l'expedició de còpies autèntiques. Respecte de les funcions de secretaria, ja hi ha una ponència específica. En tot cas, com que ja no és ens local, ja no hi ha llocs reservats a funcionaris d'habitació nacional i en funció del que diguin els estatuts podran ser prestades aquestes funcions, doncs bé, per funcionaris d'habitació nacional o els seus delegats, estem en l'àmbit local, del propi consorci o una administració participant, això sí, funcionariat, perquè exigeix la seva... Es passa amb les funcions d'intervenció. Arribem als càrrecs
directius on ja la problemàtica és absolutament, diguem-ne, màxima. Tenim quatre normes, aquí us les poso. El Trebep del 2000, de fet, històricament tenim el 85 bis B de la llei de bases, aprovada el 2003, el Trebep, aprovada el 2007, l'Estatut i després el text refós ja del 2015, el 32 bis, aprovada el 2013, i el text refós català, el 306, aprovada el 2020, en plena pandèmia. 2003, 2007, 2013 i 2020. Les quatre diuen coses dissemblants. Per tant, clar, qualsevol discussió que hi hagi sobre com proveir els llocs de personal directiu, doncs és una, clar, el que li dona més èmfasi amb l'un no veu el que dona més èmfasi amb l'altre i, per tant, és un tema problemàtic. En qualsevol cas, el que sí jo crec que és indubtable és que ha de ser un procediment, estem en l'àmbit local, i, per tant, aquí els nomenaments hauria de ser, doncs, previ l'aplicació dels principis de mèrit, capacitat, idoneïtat, publicitat i lliure concurrència. Aquest principi s'hauran de fer. Després, si poden presentar-se més funcionaris o són funcionaris i laborals del sector públic, si poden venir els del sector privat, si tinguin 5 anys, etc., són, diguem-ne, afegits, que en tot cas venen després, però sobre la base d'aquestes concurrències normatives. Altres previsions. Per descomptat, això va ser quan va sortir l'Arsal, algunes opinions, fins i tot autoritzades, van concloure que el personal laboral dels consorcis havia de ser acomiadat. Òbviament, això no era una previsió contemplada a l'Arsal, que no tenia cap tipus de règim transitori sobre això i, per tant, crec que es va descartar ràpid. De fet, en els estatuts dels nostres consorcis, el que es diu és precisament que el personal laboral, que 31 de desembre del 2013, que és quan entra en vigor la llei, l'Arsal estigués prestant serveis, bueno, doncs se continuaria en plena, diguem-ne, reconeixement dels seus, els que eren indefinits, i els que eren, diguem-ne, temporals, doncs amb l'esperança o la provisió de que acabessin amb la seva regularització, o com es digués. Recordem que la llei, l'Arsal inicialment va prohibir que entitats diferents de municipis, províncies i cabildos i consells insulars tinguessin personal eventual. Per tant, ni les àrees metropolitanes, ni els consells comarcals, etc., podien tenir-lo, ni tampoc els consorcis. De manera que molts estatuts recullen aquesta prohibició, no podrà tenir personal eventual. Aquesta previsió de l'Arsal va ser anul·lada després pel Tribunal Constitucional, de manera que els consells comarcals i tal, i altres organismes, el Constitucional parla dels consells comarcals, però quan declara inconstitucional aquesta previsió, doncs, s'abasta a tots. Per tant, ja no és obligatori, o ja no regeix aquesta prohibició, però si els estatuts estableixen la prohibició, es manté aquesta prohibició, llevat del que, òbviament, es modifiqui. De tota manera, a mi em sembla que els consorcis no és un lloc idoni perquè hi hagi personal eventual, en tot cas el personal eventual ha d'estar a les administracions territorials, i no compliquem, diguem-ne, aquesta realitat, més quan, diguem-ne, el personal directiu o personal directiu professional no és el règim jurídic eventual com era abans, de l'EBEP, etc. Aquí tenim la disposició addicional dotzena de la llei de bases de la qual ja he parlat abans, i aquí, diguem-ne, acota les competències de l'administració pública de descripció respecte d'aquestes entitats. I diu que han de classificar aquestes entitats amb aquests tres grups que els he dit, amb aquests límits, identificar l'estructura organitzativa en fixació del nombre mínim i màxim, bàsicament és màxim de directius, i fixar la quantia màxima de la retribució total. Diu, en determinació del percentatge màxim del complement de lloc i complement variable amb els contractes mercantils i laborals d'alta direcció. Això torna a ser el mimetisme de la regulació de l'Administració General de l'Estat. I això és obvi que s'està referint fonamentalment a personal laboral. Però, bueno, a l'àmbit local podria ser també funcionaris i, per tant, aquesta dissimilitud entre el règim retributiu dels funcionaris amb aquest, diguem-ne, previsió del percentatge màxim de complement de lloc i complement variable està referit a contractes mercantils i laborals d'alta direcció. I aquesta diferenciació a ajustar. Anant, diguem-ne, des d'un punt de vista, no hi ha especialitats en el règim patrimonial i de contractació, més enllà de que serà el règim de l'administració d'adscripció. Hi ha el tema del règim pressupostari de continuïtat i control financer, en tot cas, com hi ha una sessió, em sembla, sobre el tema econòmic o financer ja es durà. Només un tema que sí que ha estat objecte de controvèrsia. Des de la llei
3092, es diu que els consorcis han de formar part dels pressupostos. Aquesta és una frase que està mal construïda. I jo crec que està mal construïda, no sé si de manera expressa o no, però que està mal construïda. No diu los presupuestos de los consorcios han de formar parte de los presupuestos de l'administració matriz. Diu els consorcis. De manera que aquí hi ha hagut, i sí que afegeix, i s'han d'incloure el compte general de l'administració pública d'inscripció. Per tant, des del 2014, més o menys fins al 20, hi havia la polèmica de si els pressupostos dels consorcis havien de ser aprovats per l'administració d'inscripció o, com sempre havia passat, els aprovaven el propi consorci. Jo vaig defensar des del primer moment que els aprovaven els consorcis. Per diverses raons. Primer, perquè no diu que els pressupostos dels consorcis els hagin d'aprovar, hagin de formar part dels pressupostos de la matriu. També per raons operatives, perquè si la matriu té que esperar a que l'aprovin tots els consorcis, doncs igual se li acaba l'any sense haver-los aprovat, perquè no és fàcil l'aprovació dels pressupostos en els consorcis. I en tot cas ja dic perquè això. Van fer consultes a l'administració d'Hisenda, tampoc ho tenien clar. A l'administració general de l'Estat, els pressupostos dels consorcis, que a més tenen caràcter estimatiu, els aprova la llei de pressupostos. O sigui, bé, van dir les dues coses. Primer que sí que s'havien d'aprovar i després van dir que no, i al final van dir, ustedes mismos. O sigui, que aleshores, sí, perquè són aquestes regles que venen d'allà, no les han rumiat gaire, no han preguntat, i al final, doncs, bueno, doncs, són manifestament disfuncionals. No? Per tant, jo crec que efectivament els aprova a l'organisme de consorci. Després tenim el dret de separació i dissolució dels consorcis, que està tan regulat el propi, diguem-ne, text de la llei 40, que fins i tot no cal ni que l'expliqui, perquè senzillament ens hem de remetre allà, i és una manifestació més d'afavorir la possibilitat de que es puguin separar i fins i tot de que es puguin dissoldre els consorcis, amb la línia, ja deia, del redimissionament. Sí, voldria acabar, perquè estic ja fora de temps, amb, diguem-ne, el que seria l'última part. L'última part seria l'inscripció i efecte respecte a les relacions consorcials i mesures de condició i assistència per defensar, bueno, una pràctica, que jo sí que us ho haig de dir, que la Diputació portem fent des de fa temps, amb el que fa referència a les mesures de coordinació i assistència, que parteix de la base de que els consorcis són entitats especialitzades i que, per tant, diguem-ne, han de dedicar-se a allò per la qual cosa han estat creades. Dit d'altra manera, reservar per l'administració matriu, diguem-ne, les funcions generals, doncs, per exemple, la contractació, per exemple, els recursos humans, logística en un sentit ampli, sigui, diguem-ne, material, però també l'administració electrònica, que és el nostre cas, difícil, molt difícil, perquè arribem després d'una situació en què, bueno, cada consorci havia triat el seu sistema operatiu, etc., i després això de la interoperabilitat, més enllà del que diguin les lleis, és molt difícil, com tots vosaltres sabreu. Doncs aleshores, diguem-ne, aquesta assumpció de responsabilitats per part de l'administració matriu, o altra de les consorciades, no seria exclusiu, no seria, diguem-ne, per excluir-ho, jo crec que és molt útil. Provoca, com us poso aquí, un doble efecte positiu. Per una banda, allibera mitjans i recursos als consorcis perquè els puguin dedicar a les seves finalitats específiques, i de l'altra, i potser molt important, assegura la correcció en la tramitació dels procediments, perquè no és fàcil, és obvi que no és fàcil tramitar expedients de contractació, cada dia és més difícil, fins i tot ho és pels que estan especialitzats, doncs clar, un consorci en què hi hagi una persona, una unitat que sigui capaç de gestionar contractació informàtica, etc., doncs és punt menys que increïble o impossible, i si hi ha algú, doncs, o alguna, fàcilment serà fitxada per l'altra administració perquè serà això, una persona, o també, diguem-ne, migrarà a altres llocs on, diguem-ne, la càrrega de feina no sigui tan forta, perquè em consta que als consorcis la càrrega de feina és molt intensa i, si em permeteu l'expressió i sent sincer, superior a la que tenen les administracions matrius. Per tant, això és el que hem defensat, i aleshores, doncs sí, la contractació administrativa es fa, la selecció del contractista es fa des de la mesa de la Diputació, la selecció de personal, diguem-ne, es fa de manera conjunta, però quan té una certa complexitat actuen els serveis, diguem-ne, centrals. Aquí teniu algunes referències, alguns consorcis, alguns reglaments. En tot cas, aquesta realització per compte dels consorcis no és una realització, diguem-ne, que no estigui formalitzada, està formalitzada jurídicament i té el seu emparament en el reglament orgànic de la Diputació
i en els estatuts dels propis consorcis, la qual cosa li dona cobertura per dur aquestes actuacions. Bé, amb això arribaríem al final i quedo a la vostra disposició per qualsevol qüestió al respecte. Gràcies, José Luis. Què deia? Gràcies, José Luis. No sé si a la sala hi ha alguna pregunta. En línia sí que he vist que hi ha un parell. Ens diuen, diu, respecte del conveni col·lectiu aplicable, si el consorci no té conveni ni té representants, com s'ha de procedir? Diu, es pot adherir al conveni de l'administració participant? A veure, és la principal recomanació. O sigui, ja s'havia recomanat, us ho dic, a la Diputació de Barcelona, les condicions de la Diputació estan, bueno, tenim el 99% és personal funcionari, tenim un acord marc i el personal laboral, doncs, té el seu conveni col·lectiu, que és transició de l'acord marc, i el personal dels consorcis ha estat, de la majoria, hi ha un que no, però la majoria estan adherits al consorci de l'administració matriu, que és el meu consell, perquè és que, en certa mesura, o sigui, si el règim jurídic del personal ha de ser el de l'administració d'adscripció, doncs aleshores tendeix a això. De fet, hi ha un parell de consultes al respecte, que fins i tot també les facilitaré a l'escola, que tracta precisament i dona sentències sobre això. Des del punt de vista de la conveniència, indubtablement, perquè és que si no serà molt difícil gestionar tot aquest personal. I a banda tindríem el mandat de que s'ha d'adaptar al règim jurídic de l'administració, del personal de l'administració d'adscripció. Val, i una segona pregunta ens diu, com s'ha d'instrumentar si l'administració territorial fa la gestió de tots els expedients de recursos humans, elaborar i pagar nòmina, expedients de selecció i... Espera, és que no hi ve aquí, provisió, gestió del control horari, relacions laborals, formació, etc. de l'ens públic, quan aquest ens és... Carai, que complicat. Organisme autònom, sembla un tipus. B, Apple, C... Consorci, sempre tractant-se d'ens del sector públic el que està escrit. És necessari algun instrument jurídic, conveni, encomana de gestió, encàrrec, delegació, o no és necessari? I en tots dos casos s'ha de fer constar i com el cost de la gestió que té aquesta feina? Bé, és una bona pregunta. Sí, que s'ha de formalitzar. Ho he dit a la part final. En tot cas, diguem-ne, aquí, amb aquesta... Transparència 339, està tot l'entramat jurídic, diguem-ne, que li dona cobertura a això. Efectivament, en alguns casos serà actuació pròpia de la matriu, si són funcionaris adscrits, en altres casos serà encàrrec de gestió. Sent precisos, encomienda de gestió, encomanda de gestió, no l'encàrrec de gestió de la llei tracta, sinó de l'encàrrec de gestió de la llei de règim jurídic. Això ho portem fent a la Diputació. Aquí tenim, doncs, per exemple, els estatuts del Consorci de Drassanes, que parla precisament d'aquesta previsió, el reglament orgànic, quan parla de la coordinació d'assistència als organismes autònoms, i aquí una mena de catàleg o monstruari de les actuacions que es fan a la matriu per compte de la Diputació de Barcelona. De la Diputació de Barcelona per compte dels instruments. Si algú vol, diguem-ne, aprofundir, tinc un article publicat, sembla que està, no sé si està citat, sí, aquí a la revista d'Estudios Locales, on explicava tot aquest entramat, però sí que ha d'haver una configuració jurídica que bàsicament passa per l'encomanda de gestió, que com que està publicada als estatuts i està publicada al reglament orgànic, ja compta amb l'emparament normatiu i ja compta amb la regulació que demanda la llei de règim jurídic, la normativa que regula, té aquesta previsió. Sí, s'ha de formalitzar perquè no sigui una mena de totum revolutum en relació amb els uns als altres. Però, diguem-ne, una vegada fet, doncs jo crec que és diguem-ne, relativament, anava a dir fàcil, no, relativament digerible al fer-ho, perquè els consorcis res és fàcil, això sí que us vaig a dir. Doncs, si ningú s'anima, ho deixem aquí. Sí. Sí, espera, perdona, t'hem de passar el micro. Li passeu un? El aneu passant cap a darrere, sisplau? Les d'obrir. L'oferta pública d'ocupació, sí,
del Consorci? Sí. Vosaltres també la preveu a la Diputació? Clar, el tema depèn. O sigui, si fos un consorci de serveis mínims, que per tant pot contractar personal propi, podria tenir oferta pública pròpia. Si no és dels de serveis mínims, la llei li diu que no pot tenir personal propi i que no pot contractar personal propi. Per tant, ha de proveir, el personal ha de provenir de les administracions consorciades. Amb l'explicació que us he fet, és a dir, bueno, quan al final no hi ha cap funcionari per cobrir la vacant, què faig? Bueno, doncs jo defenso el fet d'enviar un funcionari interí. Avantatges d'això. Primer, que és funcionari i que no tindrà les limitacions dels laborals. Segon, que el puc haver triat de la bossa que ja he fet prèviament i no tinc que fer un procés selectiu amb la qual cosa la provisió se'm enredereix. Per tant, si és un funcionari interí, clar, finalment s'haurà de fer amb l'oferta pública de la Diputació. Sí, sí. Nosaltres, amb els processos d'estabilització i les ofertes públiques, surten aquestes places. Sí. Seria la manera de... Jo, bàsicament, és aquesta, perquè l'altra via... Ojo, això ha estat fins a la llei de pressupostos del 2022. Perquè ja us he dit que la regulació del 2023, i us aconsello que poseu les disposicions addicionals... La del 22 era la disposició addicional 19a, i la del 23 és la 23a, o sigui, la 19 i la 23. Els poseu, com he fet jo, una davant de l'altra, i veureu que no són iguals. La del 22 no permetia que el consorci que no gestiona serveis públics, serveis mínims, perdó, pogués contractar el personal. La del 23 té un redactat diferent i per tant estic encara rumiant si ho permet o no, però té un redactat diferent. Jo apunta cap a això, perquè si és diferent alguna raó hi haurà. Suposo que també s'han donat compte de que el que no pot és tenir una mena de carreró sense sortida, perquè clar, si li dic no, han de venir de les administracions consorciades, doncs no n'hi ha, doncs no poden contractar personal, bueno, què fem? No, pot contractar un interí. Un interí com? Un personal laboral que ara no hi ha modalitats de contractes laborals. Escolti'm, què fem? Per això jo sóc més partidari, crec que de vegades, de que sigui l'administració matriu que consideri això, la qual cosa, per altra banda, els acosta cada vegada més el que serien els organismes autònoms, és a dir, les entitats dependents. Per això, diguem-ne, aquesta vinculació amb l'administració d'adscripció, diguem-ne, és més intensa cada vegada més. Però per donar-li solucions de futur, aquesta crec que és la via. Estem fora de temps. La última, si et sembla, molt de pressa. I diu, bon dia, el personal d'un ens locals que s'ha adscrit al consorci pot retornar a l'administració consorciada? En quins casos? Per exemple, el treballador o treballadora pot demanar retornar a l'administració d'origen i el mateix diu el secretari i interventor. Poden ser funcionaris interins que treballi a l'administració d'adscripció? A veure, la primera, clar, com s'adscriu el personal? És una altra decisió difícil, perquè si recordem la llei 3092 deia readscripció de puestos. Si jo readscrivo el puesto, envio el personal. Amb la nova redacció es parla d'una convocatòria. Clar, si és una convocatòria, bueno, doncs aleshores, diguem-ne, haurà quedat escrit allà. Quina és la situació? Bueno, doncs també és un tema complex. Si és la situació de serveis en altres administracions i aleshores queda a la seva administració d'origen amb aquesta situació, si és una mena de situació semblant a la de servei actiu, que a més la llei 26/2010 estableix com a fórmula la de l'adscripció, allò que dèiem abans de la polisèmia de l'adscripció, és a dir, l'administració matriu pots escriure directament a una persona allà? L'ortodoxia i els puristes diran no, té que ser mitjançant una convocatòria prèvia, perquè si no és adscripció provisional. Bé, és una raó, però això no és el que diu la llei 26/2010. I a banda d'això hi ha també la readscripció de personal. Per tant, resposta al que em pregunta, que s'ha adscrit al consorci, pot retornar a l'administració consorciada? A l'administració consorciada, sí. En quins casos, per exemple? Home, tornar, sempre podria tornar, si més no, amb una convocatòria que pogués ser, no? I fins i tot, si hi ha una vacant, doncs jo crec que de la mateixa manera que podria fer-se articular-se un reingrés amb la idea d'aprofitar els recursos i optimitzar els recursos que tenim, perquè és que aquesta és la idea que hi ha darrere de l'Arsal. O sigui, clar, si tots són problemes, doncs aleshores sí, tenim llocs vacants, personal que està sense fer res, bueno, hem d'intentar, diguem-ne, buscar solucions que siguin adients.
I l'última, la de funcionari interí o funcionari de carrera, aquesta ja és per, diguem-ne, portar-me la... És molt difícil. A veure, amb la realitat actual, la Direcció General d'Administració Local, sí, nomena funcionaris interins com a secretaris interventors, però previ nomenament de la Direcció General. No permet que hi hagin accidentals que siguin funcionaris interins. És una pregunta enverinada i que no contestaré perquè ja me la pensaré i si algun dia tinc clar això ho escric i em comprometo, però ara és molt arriscat. Properament, com es deia a la tele. Pròximament. Doncs moltíssimes gràcies i fins la propera.